Benvinguts a tots. Com he dit al principi, vale? Sóc el Max Magro, coordinador de registres de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa i sóc la persona que us farà aquesta formació, vale? Una jornada inicial al registre públic de contractes. Recordar una altra vegada, els que esteu entrant ara, que qualsevol pregunta que tingueu, vale? No pel xat, sinó per la patata de costadet que posa Questions and Answers, vale? Llavors doncs, anirem responent les preguntes. En el cas de que, doncs, que sigui interessant contestar-la en el moment, doncs ho farem. O directament contestant en aquest apartat de Questions and Answers, o si pot ser una cosa que és interessant per tota la resta de gent que assisteix a la jornada, doncs la contestaré jo directament per tots. Vale? Al final de tot, vale, quan acabi la sessió, també deixarem una estoneta per si hi ha alguna última pregunta o alguna altra cosa, doncs, contestar preguntes. D'acord? Molt bé. Doncs, vale, el registre públic de contractes. Això perquè es vegi bé la pantalla. Vale. Com imagino que tots sabreu, d'acord? El registre públic de contractes és, doncs, un registre on tant les entitats de la Generalitat i el seu sector públic com els ens locals han d'informar les dades bàsiques de la contractació que fan durant l'any. D'acord? Primer de tot, vale, aquest seria la web del Registre Públic de Contractes, on podem obtenir informació d'aquest registre de contractes. Vale? Vale? Aquí tenim, dintre de la web de la Direcció General de Contractació Pública, vale, que és la direcció general a la que està escrita el registre, vale, podeu entrar en aquí, doncs, posant directament Direcció General de Contractació Pública. Vale, i dintre la web de la Direcció General, doncs, contractació electrònica i registres. Vale, registres electrònics. I entraríem al registre públic de contractes. Vale? O directament, doncs, cercant registre públic de contractes. Vale. I aquí tindríem la primera, vale? És un apartat que us ensenyaré, vale? Si entrem a la segona, ja entraríem també, vale, a l'apartat de la web que fa referència al registre, vale? Ens explica una mica per sobre, doncs, què és el registre. I tindríem dos entrades, vale? Una per ciutadans i una altra per vosaltres, vale? Per membres de l'administració, vale? Aquí, doncs, tenim això. Vale? Tenim accés als manuals, a les instruccions per carregar contractes menors, vale? Informe d'avaluació i les FAQs, vale? Preguntes més freqüents, així com informació de com demanar l'alta d'usuari, vale? Si som Generalitat del sector públic o si són ens locals, vale? Cadascú a través de la seva fórmula, o com demanar correcció de dades, vale? En cas que ens hagin, tenim que corregir les dades d'un contracte que ja estigui validat, vale? Això ja més endavant veurem què vol dir, doncs tenim aquí la forma de com fer-ho. Vale? Com accedir en el registre de contractes? Vale? Molt fàcil. Bàsicament, vale, tenim aquí el link. Vale? Una opció és tenir el link del registre guardat a favoritos, preferits, vale? I directament accedir. L'altra via, que crec que no funcionarà avui perquè està fent proves i diria que ACAT no estava funcionant, és via ACAT. Vale? Si entrem a ACAT, vale? Intentarem entrar, però avui no m'estava deixant entrar. En tot cas, un cop dintre d'ACAT, vale? Entrant a l'apartat d'aplicacions,
és anar buscant fins a doncs, trobar l'aplicació de registre públic de contractes i accedir des d'EACAT. Vale? O si no, això, ens guardem el link. HTTPS, dos punts barra barra, aplicacions.economia.gencat.cat/RPC, guardem a favorits, vale? I directament podem entrar. Vale? I un cop estiguem dintre, doncs això és, vale? El registre. Vale? Aquí també, vale? Dintre del mateix registre, vale? Dintre del mateix registre tenim també la mateixa informació que veiem que teníem a la web de la Direcció General. Vale? Tenim també accés, vale? al manual de l'usuari, a les FAQs, vale? I a descarregar-nos el formulari d'avaluació. Vale? El manual, vale? Si cliquem al manual, identificar que m'ha caducat la contrasenya. Vale? El manual és un document és interessant, vale? Té molta informació, vale? Però és potser molt extens, d'acord? És molt detallat, està bé, però ja et dic, són moltes pàgines que podria fer-se farragós en el cas de que haguem de mirar alguna cosa en concret, vale? El manual està interessant per fer un primer cop d'ull la primera vegada que accedim en el registre, vale? Les FAQ, en canvi, és un document molt més àgil, vale? On tenim, doncs això, els dubtes més habituals i més concrets que ens podem trobar a l'hora d'utilitzar el registre, vale? Con lo qual és una eina, crec jo, molt més fàcil d'utilitzar i més ràpida per fer una consulta concreta d'algun problema que puguem tenir, d'acord? Són 20 diapositives, vale? 25 diapositives, vale? On està explicat doncs, els problemes més habituals que es pot trobar un usuari del registre. Vale? Per comentar també, vale? Perquè sapigueu. Vale? Un cop entrem aquí a la web de la part del registre públic de contractes dintre de la web de la Direcció General de Contractació, vale? Tenim un altre apartat, vale? Per ciutadans. Vale? Aquí ens permet fer consultes directes, vale? Sobre el registre i també ens permet accedir, vale? Al cercador públic. Vale? Aquest cercador és una eina per donar publicitat a la contractació pública tant de la GN com del sector públic de la GN i els ens locals catalans. Des d'aquí, sense haver d'identificar-se, vale? A diferència de quan entrem en el registre públic de contractes com a usuaris, vale? Aquí no ens demana cap tipus d'identificació i es poden consultar, vale? Dades bàsiques dels contractes que ja estiguin informats en el registre, vale? I validats. Con la qual cosa, tota la informació que vosaltres com a usuaris informeu en el registre, un cop es tramet i està validada per part nostra, apareix de forma pública per consultar doncs, en aquest cercador d'accés ciutadà. Aquí podeu, el ciutadà que entri doncs, pot filtrar per període, vale? Pot fer consultes per diferents àmbits, de Generalitat, universitaris, locals, vale? Pot indicar aquí una entitat en concret, per exemple, un ajuntament, un ajuntament de Sitges, vale? O un departament en concret, podríem marcar, per exemple, el departament de Presidència, vale? I doncs, fer cerques concretes de contractes d'aquest organisme o aquesta entitat, vale? Doncs, pel codi expedient o per procediment d'adjudicació, per tipus de contracte, paraules clau de l'objecte, vale? Entre períodes, vale? Només dades bàsiques. Vale? Una pregunta, vale, que fan bastants usuaris, veurem més endavant que una de les coses que es demanen al registre és adjuntar documents en el cas de contractes de determinats imports. D'acord? No cal,
Vale, insistirem després quan es fem en aquest apartat. No cal anonimitzar aquests documents perquè són només interns del registre. A la part pública, aquesta que hem vist ara, només hi ha dades. Els documents no surten en aquest apartat de consultació de dades, amb la qual cosa no cal anonimitzar-los perquè no es poden veure cap enfora. Només són per nosaltres, des d'aquí de la Direcció General de Contractació Pública, per consultar vosaltres mateixos i, sobretot, per la Sindicatura de Comptes, vale, que és l'entitat que ens demana que adjuntem aquests documents per donar compliment als seus requeriments. D'acord. Doncs, un cop dintre del registre, d'acord? Registre, què hem de saber? Bàsicament, els contractes, vale, si anem aquí a consulta de contractes, vale, aquest apartat ens permetria consultar les dades que tenim de la nostra entitat. Vale, cada usuari pot informar dades i consultar dades de d'aquella entitat a la qual està associada com a usuari. Vale, jo, com superadministrador, doncs sí que tinc accés a tots els organismes. Aquí podríem també consultar doncs, per l'any, per exemple, 2023, imaginem que som un usuari del Departament de Justícia. Doncs, en aquest cas, directament aquí només ens sortiria el nostre departament. Jo, com tinc diversos, tinc que triar sempre. Què pensa això? Bueno, posaré directament el codi, amb el, vale? Posem un codi. Vale? I doncs, veuríem, en aquest cas, com estic a pre, de vegades no tenim dades d'alguna entitat en concret, vale? Per exemple, de presidència, vale? Doncs sortirien quins contractes per l'any que hem demanat estan informats. Si cliquéssim aquí en l'apartat on el número de registre del contracte, podríem accedir a veure la pantalla amb totes les dades informades d'aquell contracte en concret. Vale? Aquestes són la pantalla amb les dades del contracte, a nivell de contracte. Ara després, posteriorment, quan entrem a veure com s'informen les dades, ja veurem amb més detall aquestes pantalles. I intentem tenir els dos lots del contracte. Clicant sobre el número de lot, podríem veure també les dades a nivell de contracte informades en aquell contracte en concret. Vale? Fem tornar. Tenim aquí doncs, unes dades de resum. I aquest és un apartat interessant, vale? El de l'estat. Vale? Què vol dir aquest estat? Vale? Això és l'estat en el que es troba el contracte. Vale? Dintre de la registre públic de contractes, les dades poden estar en, si ho veiem, en quatre estats. D'acord? Tenim l'estat organitzat contractant, junta consultiva, contracte validat i contracte retornat. Organització contractant és l'estat inicial, vol dir que el contracte està en el registre, està informat, però diguem-ne que vol dir que encara el teniu vosaltres, vale? Encara està a la vostra taulada aquell contracte. Dintre aquests contractes que es troben en aquest estat, els usuaris, o sigui vosaltres, des de l'apartat correcció de dades, que veurem després, podríeu accedir per corregir aquelles dades, canviar les dades o inclús eliminar el contracte. Perquè el contracte, diguem-ne, encara és vostre mentre està en aquest estat. Vale? Però, per això mateix, les dades dels contractes i situacions contractuals que es troben en l'estat organitzat contractant no són vàlides ni definitives. D'acord? Perquè un contracte o les dades d'aquest contracte o que pengi d'aquell contracte siguin definitives i vàlides, cal que passin a estar en contracte validat. Vale? Per tal de poder validar un contracte, primer s'ha de trametre a la Junta. Vale? Veurem després també com individualment, un cop creem el contracte o de forma massiva per l'apartat tramesa, trametem aquests contractes que es troben en estat d'organització contractant a la Junta Consultiva, perquè nosaltres els podem revisar, d'acord? I un cop revisats, els validarem de forma que el contracte passa d'estat junta consultiva a estat contracte validat. I ara ja sí, aquestes dades són definitives, vàlides,
ja sortiran al cercador públic que hem vist aquí, d'acord? Vale, ja sortirien en el cercador públic, si féssim la consulta, i són vàlides a tots els efectes. Què podria passar? Podria passar que a l'hora de fer la revisió d'aquells contractes, des d'aquí la Junta Consultiva, vale, d'aquests contractes que estan tramesos i han estat a Junta Consultiva, des d'aquí veiem alguna cosa que no ens acaba de convèncer o que dubtem d'aquestes dades, vale, que puguin ser un error. Vale? En aquest cas, en comptes de validar el contracte, el retornaríem. Vale? Ja arribaria, d'acord, en aquests casos, l'usuari que ha donat d'alta el contracte rebria un correu electrònic indicant doncs, quin contracte està retornat i per quin motiu. I, a més d'aquest correu electrònic, quan accediu al registre, tindreu un avís i podríeu fer la consulta, d'acord, tant per consultar contractes com per correcció de dades, podríeu filtrar, vale, per buscar quins contractes teniu retornats i veure el motiu de per què està retornat i corregir-ho. Vale? O, en el cas que les dades siguin correctes, ja en el missatge que us enviem ja s'indica doncs, que si les dades són correctes, ens torneu a tramitar el contracte i ens envieu un correu a la bústia del registre, que ja us indicarem en el missatge, però si no, la tenim aquí. Vale? Aquesta és la bústia del registre, vale? Registre la rebaixa, contractes.eco@gencat.cat, vale? Tant per aquest motiu com per qualsevol altra consulta que ens hagueu de fer sobre el registre de contractes, doncs podreu adreçar-vos en aquesta bústia de registre de contractes o podríeu trucar per telèfon aquí a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, vale? En aquest número, i indicar que teniu una consulta a fer del registre públic de contractes i ja, doncs, o us passaran amb nosaltres o deixaran la nota i ja us trucarem nosaltres directament. Vale? En qualsevol cas, doncs, un cop teniu un contracte retornat, doncs, o corregiu les dades si és que és un error o ens confirmeu que són correctes i tornaríeu a fer la tramesa del contracte, ja veurem després com. Vale? Con lo qual, important, fins que el contracte no estigui validat, vale? Aquell contracte, aquestes dades no són definitives i vàlides. Vale? Vosaltres com a usuaris podeu tocar les dades dels contractes per correcció de dades, vale? Per aquest apartat de correcció de dades. Vale? Després ja veurem com. Sempre que l'estat d'aquell contracte sigui organisme contractant o contracte retornat. En el cas de que encara estigui a junta consultiva, vale? Si es poseu en contacte amb nosaltres per la bústia de registre, o per telèfon, nosaltres podríem retornar el contracte directament, vale? I en el cas de que el contracte ja estigui validat, vale? I us doneu compte de que hi ha un error que cal corregir o el contracte s'ha duplicat i s'ha d'eliminar, si ja estigués validat, llavors sí que requeriria doncs, una actuació diferent, vale? Bàsicament doncs, que us hem de posar en contacte amb nosaltres, vale? Aquí dintre del... Vale? A la web de la Direcció General, a l'apartat de registre, vale? Tenim un apartat ja que us indica correcció de dades validades. Vale? En el cas de que sigui una entitat de la Generalitat del seu sector públic, seria mitjançant e-balissa, ens hauria de fer arribar una e-balissa dirigida a la cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva. I en el cas de que siguin ens locals o universitaris, doncs via ECAT, vale? Una tramesa genèrica d'ECAT, indicant en l'assumpte o si de publicar contractes, en tots dos casos doncs, ens hem d'indicar per aquesta via doncs, quin contracte s'hauria de retornar perquè vosaltres pugueu o corregir una dada o eliminar el contracte en el cas que estigui duplicat. D'acord? Vale. Anem a fer una mica de... un cop d'ull, vale? A com informem les dades. Vale? Que és segurament el més important i la tasca principal vostra com a usuaris del registre. D'acord? Vale. Tenim aquí aquest primer apartat que trobareu dintre de gestió de contractes, adjudicació, vale? On anirem en aquesta pantalla, vale? Que és la pantalla inicial per informar les dades en el registre. Vale? Això és pre, vale? I aquí ja hem fet tenim un canvi. Entraré a prou moment perquè vull que ho vegeu com està ara encara.
Vale, això a pre... Estem fent proves d'algun canvi futur que farem a l'aplicació. Vale, d'acord. Com veieu, ara mateix aquesta pantalla inicial ens demana que triem un grup de contracte, vale? Si el contracte és privat d'administració pública o contracte del sector públic. Vale? L'opció contracte privat per administració pública és només en el cas de que sigueu administració pública, o sigui, departaments, un ajuntament. Vale? Si és un ens del sector públic, tots els contractes seran contracte del sector públic. Vale? No serà en cap cas contracte privat. Privat és només en el cas de que l'organisme que informa el contracte sigui administració pública i el contracte aquest sigui privat. Si no, sempre opció 1, contracte del sector públic. Vale? De totes formes, com heu vist ja, si us heu fixat a pre, vale? Aquest apartat de grup de contracte està previst que segurament el desaparegui d'aquí poc. D'acord? I directament informaríem el tipus de contracte. Aquest apartat on no distingim entre contractes del sector públic i contractes privats per administració pública està planejat que desaparegui. I directament, vale, aniríem a l'apartat de tipus de contracte, on indiquem doncs, si és obra, subministrament, serveis, vale, o en aquest cas també com a tipus de contracte si és un contracte privat. Vale? Aquí tenim dos checks que ara entrarem en el detall, on indiquem si és un contracte menor d'informació reduïda o un contracte menor. Aquí triaríem l'organisme que informa el contracte. Vale? En el vostre cas, si només teniu associat una entitat, sortiria per defecte la vostra entitat. Vale? A mi em surt un cercador perquè tinc accés a diverses. Unitat de contractació, on triaríem entre diferents unitats de contractació associades a un organisme. Vale? En el cas de que no tingueu associades unitats de contractació, doncs no sortirà res, com aquí ara. Vale? Si tinguéssiu associades, sortirien les que tingueu associades a la vostra entitat i triaríeu una. Vale? Actualment és una cosa que no trobareu, perquè poques entitats tenen associades unitats de contractació. En el cas de que la tingueu, sí que és obligatori, per informar un contracte, triar, vale, quina unitat de contractació dintre del vostre organisme és la que ha fet aquest contracte. L'any d'execució del contracte, que per defecte surt, vale, l'any en curs, però que el sistema permet informar contractes de qualsevol any. Vale? Podem entrar a editar aquest camp i informar contractes de qualsevol any, amb la qual cosa, tot i que estiguem en el 2024, el sistema us permet informar contractes antics. Vale? De fet, encara fins a finals de febrer tenim marge, tenim termini, fins a acabar d'informar tota la contractació del 2023. Vale? I el número de lots. Vale? Aquí, per defecte, sempre serà un, és el mínim que demana el sistema, i a partir d'aquí, doncs, els que siguin. D'acord? Aquí indicarem quants lots té aquest contracte. Vale? És molt important, d'acord? Aquestes dades d'aquí, aquestes dades són poques, però són molt importants, perquè són dades bàsiques del contracte. Això vol dir que, un cop acceptades aquestes dades, el sistema no permetrà canviar-les. Vale? Encara que el contracte el tingueu vosaltres, l'estat organitzat contractant, no podreu corregir ni el tipus de contracte, ni l'any d'execució, ni el número de lots. Amb la qual cosa, si us equivoqueu amb aquestes dades, haureu d'esborrar el contracte i tornar a començar. Vale? Amb la qual cosa, és molt important, són poques dades, vale? I són molt senzilles, bàsiques, però cal fixar-se perquè no es poden corregir un cop informades. Vale? Cal tenir això en compte. Vale? Al respecte d'aquí, important, perquè crec que és d'aquestes dades la que més fallos proporciona habitualment, és aquesta, vale? D'any d'execució del contracte. Aquí, com indica el camp, s'ha d'informar l'any en el que comença l'execució d'aquell contracte. Vale? No l'any en què s'adjudica, no l'any en què es formalitza, sinó l'any en què comença l'execució d'aquell contracte. Vale? I anem a mirar aquests dos xecs d'aquí. Aplicaré un codi organisme perquè em deixi continuar. Vale? Que fa referència als contractes menors. Vale? Començarem, vale, amb els contractes menors. Vale.
Podem informar contractes menors sense indicar aquests dos xecs, vale? Però llavors anirem a la pantalla del contracte, diguem-ne, normal, no menor, que són més dades, amb la qual ens interessa sempre que puguem informar els contractes menors per aquests apartats. Què vol dir contracte menor d'informació reduïda? Aquests contractes menors són aquells que, per import, vale? Aquest import són 3.000 euros en el cas de que el nostre organisme sigui de la Generalitat o del sector públic de la Generalitat, 5.000 en el cas de la resta. En el cas d'aquests imports, si el contracte menor que volíem informar està per sota d'aquests llindars, podem, marcant aquest xec, accedir a una pantalla per informar les dades del contracte menor encara més reduïda. Vale? Si acceptem. Vale? Aquest xec, veurem que la pantalla, vale, per informar un contracte menor d'informació reduïda, vale, d'aquests d'imports de menys de 3.000 en el cas de la Generalitat del sector públic o 5.000 en la resta, són molt petites. Vale? Realment, només ens demana el que ja tenim indicat, vale? El tipus de contracte, l'organisme, una descripció del contracte, un codi expedient, la data d'adjudicació, l'import sense IVA, el tipus d'IVA i les dades de l'adjudicatari. NIF, nom, aquest és un camp optatiu de si és primer o no és primer, i país, província, municipi. I amb això només, vale, ja tenim informat el nostre contracte menor en el cas de que sigui un menor que considerem reduït. Vale? En el cas de que sigui menor però superi aquest llindar, vale, del menor reduït, entraríem per aquesta altra via. Vale? El contracte menor. Si marquem aquest xec, comptes de menor reduït al menor, anirem a una altra pantalla, també més reduïda que si informéssim un contracte que no sigui menor, vale? Però també amb més dades. Vale? Aquí, doncs això, a part de les dades que ja tenim informades, ens demana també el codi expedient, la descripció, vale? I cal indicar si el contracte és ordinari, urgent o d'emergència, vale? Si és un contracte anticipat o no, la descripció, els imports. Vale? Aquí, a més de l'adjudicat, ens demana també doncs, el licitat a mi sense IVA i avaluar l'estimat del contracte, el termini d'execució d'aquell contracte, que es formalitza, doncs, la data de formalització, quan comença i quan està previst que acabi, on s'executa i el codi CPV. Vale? El codi CPV, en principi, l'hauríem de tenir, vale, a l'expedient del contracte. En el cas de que no el tinguem, tenim aquí un cercador on podríem cercar doncs, per paraula clau doncs, quins són aquests CPVs que contenen la paraula clau o paraules clau del nostre contracte i triar doncs, el CPV que sigui més adient pel nostre contracte en el cas de que no el tinguem. Ja us dic que en principi l'hauríem de tenir en l'expedient del contracte. Sí, em pregunten si s'han de registrar tots els contractes menors. Sí, tots els contractes menors, d'acord amb la llei de contractes, s'han d'informar al registre públic de contractes, excepte els únics contractes que són exempts d'informar-se al registre públic de contractes són aquells contractes d'imports inferiors a 5.000 euros i que es paguen per bestreta de caixa fixa. Vale? Tota la resta de contractes, segons la llei de contractes, no estan exclosos d'informar-se en la registre pública de contractes i, per tant, s'han d'informar al registre. Però els únics que estan exclosos són aquests menors de menys de 5.000 euros, però que, a més, es paguin per bestreta de caixa fixa. De la resta s'haurien d'informar. Vale? Vale. Em pregunten també això. En el cas de contractes amb diferents tipus d'IVA. Aquest tipus de contractes, vale, com hem vist en el contracte menor d'informació reduïda, vale, tornem a entrar per veure-ho. Vale. No hi ha cap indicador, vale, només tenim per posar el tipus d'IVA i ja està. Vale? Con lo qual, en el cas de que sigui un contracte que apliqui en diversos tipus d'IVA, no es podria informar com a menor d'informació reduïda. Vale? Sinó que s'hauria d'informar com a contracte menor, vale? En aquest altre xec. Vale? Aquí ja
Vale? Aquí sí que ens permet el sistema indicar l'import d'adjudicació sense IVA i amb IVA. Vale? I podríem deixar el tipus d'IVA en blanc. Vale? Llavors ja ficaríem directament el total de l'import amb i sense IVA i seria la forma d'informar aquests contractes en diversos tipus d'IVA. Vale? Respecte als contractes menors, vale? Tenim dues formes d'informar-los. Una és aquesta que hem vist, vale? Per pantalla, de forma individual, un a un, tant si és menor reduït com si és un contracte menor no reduït. Tenim una altra forma d'informar aquests contractes menors i és per aquest altre apartat de càrrega de contractes menors que tenim aquí. Vale? Si entrem en aquest apartat, càrrega de contractes menors, vale? Veiem que tenim tota aquesta, part, aquesta pantalla, vale? I aquest apartat ens permet fer càrregues massives via plantilles d'Excel, que ens descarregarem des d'aquí, dels contractes menors. Ens permet, doncs, això, fer càrregues massives. Un cop informats els contractes, vale, tant si anem per pantalla un a un com si fem la càrrega per plantilla, un cop gravat el contracte dintre del registre, el contracte és igual. Vale? Dona igual la via per la qual hagi entrat. Un cop gravat, vale, el contracte està en el sistema, està dintre del registre, i si anem per consulta de contractes o per correcció de dades, el veurem igual, vale, en les mateixes pantalles. Per la qual és independent que hagi entrat per una via o per l'altra. Això com jo us vagi a vosaltres. Vale. Tenim aquí un Excel, vale, amb les instruccions bàsiques, vale, per fer servir aquesta càrrega de contractes menors via Excel. Aquestes instruccions també les tenim, vale, aquí a la pàgina web del Registre Públic de Contractes dintre de la web de la Direcció General de Contractació Pública, vale? també un link per accedir a les instruccions de càrrega dels contractes menors. Vale? Podem entrar per aquí o directament, doncs, un dintre del registre. Podem entrar aquí a mirar les... És interessant, si mai hem fet servir la càrrega de contractes menors, entrar a fer-hi un cop d'ull, vale? Perquè ens dona una idea general de com s'ha de fer aquesta càrrega i què es pot fer i no fer. Vale? Bàsicament, us dirà, doncs, quins camps, com s'han d'informar, quins són obligatoris i quins no, i alguna dada bàsica del format que ha de tenir aquella càrrega. Vale? Important, respecte d'això, el límit màxim de files, o sigui, de contractes que permeten aquestes plantilles són 5.000. Vale? Si la plantilla té més de 5.000 files, doncs donarà error, no es poden carregar plantilles de més de 5.000 files. I fins a 200 es carreguen al moment. Vale? Ara veurem com. A la plantilla, doncs, si fem la càrrega i té fins a 200 files, la càrrega és instantània. Si té més de 200 files, doncs queden en estat, vale, en procés i es carrega per la nit. Com hem de fer per informar aquestes plantilles? Vale? Primer de tot, hem de descarregar la plantilla. Vale? Pas 1, vale? Descàrrega de la plantilla. Hem d'indicar quin és el nostre organisme, el mateix que abans, d'acord? Si només teniu un organisme associat, us sortirà aquí. Si tinguéssiu més d'un, tindríeu un desplegable on triaríeu el vostre, en cada cas, l'organisme que voleu descarregar la plantilla. Important, en el cas que tingueu més d'un organisme associat, vale? Que no és habitual, però hi ha usuaris que en tenen, no es poden carregar contractes de diferents organismes entre la mateixa plantilla, d'acord? Tots els contractes de la plantilla han de ser del mateix organisme. Amb la qual cosa, si teniu associats dos o tres organismes, hauria de fer dos o tres plantilles separades. Vale? Un cop indiquem el nostre organisme, podem descarregar les plantilles. Vale? Podem descarregar la plantilla de contractes menors, vale? I la plantilla de contractes menors reduïts. Fem aquí, vale? Anem a fer un cop d'ull a les plantilles. Vale? Primer mirarem la reduïda, que és més... Vale? Bàsicament, veureu que el que ens demana en aquestes plantilles
són els camps que hem vist abans a la pantalla del registre que ens demana si informem el contracte de forma individual. Vale? El que aquí ens ho demana doncs, per columnes d'Excel. Tenim ja emplenat a la primera columna on està el nostre codi d'organisme, el grup de contracte, doncs hem vist, vale? Públic o privat. Aquest, vale, això surt aquí perquè és pre. Vale? Encara estem, com us he dit, aquest camp de grup de contracte on es determina si és públic o privat. Vale? Està en vies de separació i llavors estem encara decidint com funcionarà. Vale? Si serà no definit, si ja apareixerà, però encara no feu cas. Vale? Ara per ara heu de triar entre públic o privat. El tipus de contracte, doncs, sobre serveis subministraments, l'any d'execució, com hem vist abans, doncs, l'any d'execució del contracte, doncs, en aquest cas, per exemple, 2024, codi expedient, doncs, el codi expedient que tingui el contracte, que li haguem donat nosaltres el contracte. Important també aquí, aquest codi expedient ha de ser únic, vale? No pot haver dos contractes dintre la mateixa plantilla que tinguin el mateix codi expedient pel mateix any. Vale? Perquè el sistema, el registre de contractes, no permet tampoc que hi hagi dos contractes pel mateix organisme i el mateix any amb el mateix codi. Això és un error també bastant habitual. Vale? Vigileu, en el cas de fer la càrrega de plantilles, que no tingueu codis expedients repetits. Descripció, doncs la descripció del contracte que informeu, l'info de l'adjudicatari, el nom de l'adjudicatari, el país, doncs, el país que sigui, doncs, sigui l'adjudicatari, vale? Habitualment serà Espanya. Vale? En el cas de que sigui un adjudicatari estranger, vale? A província ficaríem el 9-9, ja el tenim el desplegable, vale? Província estrangera, i al codi municipi ficaríem 5 nous, vale? En el cas, vale, de que sigui adjudicatari d'aquí del país d'Espanya, que és el més habitual, vale, doncs el mateix. Ficaríem la província que toqui i en el codi municipi ficaríem el codi INE del municipi, no el codi postal. Atenció, vale, perquè és un altre molt habitual error que ens trobem a l'hora de carregar les plantilles dels contractes menors. Vale? No s'ha de posar en el codi del municipi de l'adjudicatari, el codi postal, sinó el codi INE. Vale? En el cas de que no sapigueu el codi INE del municipi, vale? Aquí hi ha les instruccions per la càrrega de contractes menors. Vale? Veureu que, entre altres coses, vale? Espera, que tinc aquí. Això m'està ensenyant. Vale? Teniu una pestanya que és municipi, vale? On teniu tots els codis INE, vale? Dels municipis. Aquest és el codi INE, vale? Aquest és el codi que s'ha de posar en aquell camp. No el codi postal, sinó el codi INE. Vale? Data d'adjudicació del contracte, l'import adjudicat i el tipus d'IVA. Vale? Com veieu, la plantilla del menor reduït és molt curteta i bàsicament les dades que s'han d'informar són les mateixes que hem vist a la pantalla del contracte menor reduït. Vale? En el cas de la plantilla del contracte menor, tenim per aquí... Vale? Tot això és el mateix que hem vist abans. Vale? El mateix, són els camps que hem vist a la pantalla anterior del contracte menor que no és reduït, doncs el mateix. Tenim que informar la tramitació, si és ordinària o general d'emergència, si és un contracte anticipat o no, el pressupost de citació també, valor estimat. Aquí en els imports amb i sense IVA podem fer les dues coses. Podem posar els imports amb IVA i sense IVA, vale? O podem posar només un dels dos i indicar el tipus d'IVA. Això
En el cas que indiquem el tipus d'IVA, doncs només cal informar els imports sense IVA, per exemple, i el sistema calcularà l'altre. Vale? El mateix, en el cas que tinguem contractes menors amb diversos tipus d'IVA, s'haurien de fer per aquesta plantilla i indicaríem, en comptes del tipus d'IVA, indicaríem sempre els imports amb i sense IVA, en el cas que sigui un contracte amb més d'un tipus d'IVA. Vale? Camps interessants aquí, vale? Però estimat, no hi ha problema. Aquests dos també donen bastants problemes. Aquests dos, això també ho indica totes les instruccions, vale? Si mireu les instruccions de càrrega de contractes menors també ho veureu. Vale? Tipus de subministrament, vale? És un camp amb diverses opcions on només s'ha d'informar en el cas de contractes de tipus de subministraments. Si el contracte no és un subministrament, aquest camp ha d'estar en blanc. Vale? Només s'ha d'emplenar aquest camp en el cas de que el tipus de contracte sigui subministraments. I el del costat, vale? Modalitat de determinació de preus, on també ens indica diverses opcions de com es determina el preu del contracte, només s'ha d'informar en el cas de que el contracte, el tipus de contracte, sigui serveis. Vale? En la resta de tipus de contractes, aquest camp ha d'estar en blanc. Vale? Con lo qual, tipus de subministrament només s'ha d'emplenar si el tipus de contracte és serveis, obres i serveis, subministraments, perdó, obres i serveis ha d'estar en blanc, i el camp modalitat de determinació de preus s'ha d'informar només en el cas de contractes de serveis. Si és obres o és subministraments, aquest camp ha d'estar en blanc. D'acord? Les dades de l'adjudicatari, vale? Les que hem vist abans, vale? El NIF, nom, país, província, municipi, tot igual. Teniu dubtes? Sí, en el cas que sigui una persona física, l'adjudicatari, vale? S'ha de posar el DNI. El mateix que us comento en el que hem comentat abans per sobre amb el tema dels documents i la seva necessitat d'anonimitzar el document. Vale? Aquí tampoc és necessari anonimitzar el NIF de l'adjudicatari en cas de que sigui persona física. Per què? Perquè és una dada que no és pública. Vale? Totes aquestes dades que estem informant ara només es poden consultar per aquest registre de contractes, per aquesta pàgina de registre públic de contractes, on només tenen accés els usuaris, o sigui, vosaltres, cadascú a les dades de la seva entitat, té accés nosaltres com a Direcció General de Contractació Pública, Intervenció General, Sindicatura de Comptes, però no és públic, no pot consultar la gent del carrer. Vale? La gent del carrer, com hem vist al principi, tot ho han de fer per aquest cercador de públic, que no demana identificar-se. Vale? I en aquí, vale, com he dit, no hi ha documents, només hi ha dades bàsiques, i hi ha dades bàsiques que, ja, farem, de fet, farem una cerca perquè ho veieu. Vale, per exemple, anem a mirar contractes de presidència que sigui obert. Diem que no som un robot, no filtrem per res més que el procediment, per exemple, i que sigui des de l'octubre d'aquest any passat. Vale? Podríem cercar més, podríem filtrar doncs, per directament un contracte concret, o podríem filtrar per si és una obra, servei o subministrament, vale? O per adjudicataris. Sí que ens permet aquesta pàgina cercar contractes per NIF de l'adjudicatari, vale? Si alguna persona ja coneix, tant d'empresa com de persona física, el NIF podria cercar contractes per aquest criteri, però a les dades que retorna el cercador, vale? Vale? Hem trobat 9 contractes, vale? A les dades que retorna, com veieu, només surt el nom de l'adjudicatari, tant si és persona física com si és empresa, vale? Però no surten per consultar les dades del NIF i del DNI. Vale? Con lo qual, no hi ha problema al posar el NIF sense anonimitzar, vale? Perquè és una dada que no es fa pública, vale? Con lo qual no hi ha problema. Vale? El mateix, vale? Que hem vist abans, s'hauria de posar el codi CPV del contracte, data d'adjudicació, formalització, quan comença i acaba l'execució, vale? El termini en anys, mesos i dies. Aquí el mateix, si posem data d'inici i data fi del contracte, no cal posar el termini, ja ho calcularà el sistema sol, i si posem el termini no cal posar la data fi.
Vale? Només posem data inici i el termini i que l'altre que ho calculi. Vale? No seria obligatori posar-ho en tots els casos. Vale? L'import adjudicat, el tipus d'IVA, vale? On s'ha executat el contracte, el país d'origen del producte en cas que sigui un subministrament. I aquí veiem dos últimes columnes, que aquestes les indicaré, però entrarem més a detall a la segona part de la formació, vale? Després del descans, que fan referència a la liquidació del contracte. Vale? Veurem que els contractes s'han de liquidar. Aquests dos camps són optatius, vale? No són obligatoris d'informar en cap cas, però si quan carreguem aquell contracte coneixem ja la data de liquidació i l'import de liquidació d'aquest contracte menor, podem informar aquestes dues dades i carregarem el contracte menor ja liquidat. D'acord? Com us dic, és optatiu. Si coneixem al moment de carregar el contracte, aquestes dades les posem i ja no caldrà després liquidar el contracte, si no, ho deixem en blanc sense problema. El que sí que serà obligatori és si informem una de les dues, vale? Si informem la data de liquidació, haurem d'informar l'import de liquidació. I si informem l'import, haurem d'informar la data de liquidació. Vale? No es pot deixar una en blanc. O les dues o cap. Vale? I això és fila a fila. O sigui, no és obligatori que tots els contractes estiguin iguals. Si tenim 10 contractes, doncs podríem tenir aquest en blanc i en aquest següent la informació de la liquidació informada. Però no és obligatori que tots els contractes de la plantilla estiguin iguals. Vale. Tenim ja aquestes plantilles, vale, informades i guardades amb les seves dades. Veiem també que aquí sota, vale, ja us indica que en el cas de que necessiteu la plantilla en blanc, la podeu obrir per aquí. Vale? Aquestes plantilles són les mateixes que hem obert per aquests botons, però en blanc. Què vol dir en blanc? O sigui, doncs que no tenen ni omplert a la primera casella d'organització contractant, ni estan les desplegables en aquell cas que el camp sigui de multiselecció. Vale? Con lo qual, sempre recomano, si empleneu les plantilles vosaltres, sempre recomano utilitzar les plantilles que es carreguen pels botons, perquè és més fàcil. Un cop les plantilles estan carregades, què hem de fer? Doncs pas 2. Vale? El pas 2, que és carregar la plantilla. Vale? Aquí triaríem el tipus de plantilla que volem carregar, vale? Si és una plantilla menor o menor reduïda. Vale? Triaríem el fitxer, clicant aquest botó, doncs aniríem a buscar dintre de l'ordinador on tenim guardada la plantilla. Vale? Si la tenim, per exemple, a l'escriptori, vale? Pues, dintre l'escriptori buscaríem on tenim la nostra plantilla, vale? I l'agafaríem. Veiem que tenim aquí un altre check, vale? Que és la càrrega entremesa a la junta, que es pot marcar i desmarcar, per defecte surt marcada. Què vol dir això? Això després ja, ara us donaré un altre consell sobre aquest check. Vale? Això vol dir que si la marquem, aquells contractes que es carreguin correctament, automàticament quedaran carregats i tramesos a la junta consultiva. O sigui, el seu estat no serà organisme contractant, sinó que serà directament junta consultiva. Vale? Això té avantatges i inconvenients. Després entrarem en això. Vale? Si les marqueu, en canvi, els contractes quedaran gravats, els que siguin correctes, però quedarien en estat organisme contractant. Con lo qual, a posteriori, caldria fer la tramesa d'aquests contractes. Vale? I carregaríem el fitxer. Vale? Un cop carregat, el tindríem aquí sota, vale? En el resultat de les càrregues, on tenim, doncs, quan s'ha fet la càrrega, de quin organisme, en el cas habitual només tindreu un, con lo qual sempre serà el mateix, el tipus de plantilla que heu carregat, si és un menor, vale? o de menors reduïts. Aquí podríem obrir la plantilla que hem carregat i aquí veurem doncs, com ha estat en quin estat es troba la plantilla. Si està finalitzada la càrrega, vale? Ja us dic, si són plantilles de fins a 200 files, és instantani, vale? Automàticament acaben i teniu ja el resultat. Si són més de 200 files, quedarà en procés fins al dia següent. I quins resultats podem tenir d'aquestes càrregues de contractes menors? Podem tenir com aquesta, que sigui correcte. Vale? Què vol dir que és correcte? Vol dir que totes les files, tots els contractes d'aquella plantilla estan bé. Vale? Con lo qual, no tindrem informe d'errors, perquè no hi ha cap error, i només tindrem un informe de resultat. Que si l'obrim, veurem que no és ni més ni menys
¿vale? No es ni más ni menos que la nuestra plantilla, ¿vale? Amb una casella final que es diu identificador, ¿vale? Que es el número de registre del contracte, ¿vale? Pel qual podem fer les cerques, ¿vale? En el cas que fem cerques, lo veurem com es faria, ¿vale? Sempre que fem cerques de contractes pel registre, tant si és per l'apartat de correcció de dades, ¿vale? Per buscar un contracte que volem corregir en el cas que puguem, com per consulta de contractes, ¿vale? Sempre podrem fer les cerques per dos criteris. Bueno, podem filtrar per diversos criteris, ¿vale? per any, tipus de contracte, però sobretot per codi expedient, ¿vale? Aquest és el codi expedient vostre, ¿vale? El que vosaltres li doneu al contracte, i per número de registre. Aquest és el número de registre que li dona l'RPC a un contracte cada cop que es grava. ¿Vale? Aquest número de registre és aquest codi identificador, ¿vale? Que està format per tres xifres. Una primera, que és el vostre codi d'organisme. Ja veurem que sempre que donem d'alta un contracte, ¿vale? La primera xifra, ¿vale? És automàtica i és el número d'entitat vostra. ¿Vale? Con el qual, sempre que donem un contracte, doncs, si el vostre codi és el 1201, tots els contractes, el número de registre, començaran per 1201, ¿vale? Perquè és l'identificador de la vostra entitat. El del mig, ¿vale? Que és un comptador, ¿vale? Aquest és el número 65 d'aquell any. ¿Vale? Per aquesta entitat, el contracte aquest és el 65 de l'any que li hem donat. ¿Vale? I l'any, que és l'any d'execució del contracte que donem al principi. ¿Vale? Quan nosaltres confirmem un contracte, ¿vale? Aquest any que li donem al contracte a les dades bàsiques, ¿vale? És l'any que el sistema guardarà en el número de registre. ¿Vale? Con el qual, aquest és l'identificador del contracte. ¿Vale? Con el qual podem fer cerques tant per número de registre com per codi expedient. ¿Vale? Això ens indica que aquest contracte s'ha gravat correctament perquè té número de registre. ¿Vale? Con el qual, en aquest cas, perfecte, no hi ha cap problema. ¿Vale? La càrrega ha sigut correcta, tenim un informe de resultat on ens indica que el contracte té número de registre, no hi ha informe d'errors, con el qual no tenim cap contracte que està malament. Perfecte, no tenim que fer res més. Què pot passar també? Que tingui errors. ¿Vale? Si té errors, poden passar dues coses. ¿Vale? Podríem trobar, com aquest, ¿vale? Que no tenim informe de resultat i que només tenim informe d'errors. ¿Vale? Què vol dir això? Vol dir que de la plantilla que hem carregat, cap contracte, ¿vale? No hi ha informe de resultat, cap contracte està bé. ¿Vale? Cap contracte està correcte, sencer. Tots tenen alguna fallo. Con lo qual, cap contracte s'ha carregat. ¿Vale? Els contractes que no queden amb l'informe de resultats en un número de registre, no estan en el registre. ¿Vale? Estan aquí a la plantilla, ¿vale? Però no han quedat en el sistema. Si anem per consulta de contractes, no els trobarem, ¿vale? Perquè no estan en el registre. ¿Vale? Fins que no tenen número de registre, no estan en el registre. Què hem de fer aquí? Informe d'errors, descarregar i mirar doncs, quin és l'error que ens dona. ¿Vale? Errors típics, doncs, ja us he comentat. El del codi municipi és molt habitual, posar el codi postal en comptes del codi INE, posar camps, ¿vale? el camp de tipus de subministrament, que només s'ha de posar en contractes de subministraments, posar-lo de vegades en contractes d'un altre tipus, ¿vale? Etcètera. Aquí us indicarà, ¿vale? Si obriu l'informe d'errors, us indicarà cada expedient de la vostra plantilla quin error té. ¿Vale? En aquest cas, és un error molt concret, ¿vale? Que diu que no es pot modificar un contracte ja a través de la junta consultiva. ¿Vale? Aquest error, ara hi tornarem a aquest error perquè és el motiu pel qual us he dit que és interessant aquest flag de càrrega a través de la junta consultiva. I està relacionat amb el següent cas que ens podem trobar, i és que no sigui una càrrega només amb errors, o sigui que només tingui informe d'errors i no tingui cap informe de resultat, sinó en un cas com aquest, ¿vale? Que tenim que la càrrega té errors, ¿vale? Tenim un informe d'errors, però també tenim un informe de resultat. Què vol dir això? Vol dir que d'aquesta plantilla tenim contractes correctes, ¿vale? Que els tindrem aquí, en l'informe de resultat. Vale, si obrim.
interessant. Vale? Si obrim, veurem que tenim aquí contractes que són correctes i, per tant, tenen un número de registre. I altres, que s'obre, vale? I altres que no tenen número de registre. D'acord? Obrim aquí, veurem que en aquest informe de resultat vale. Si anem al final, veurem que a l'última columna tenim contractes en número de registre, per tant, aquests són correctes, encarregats, i tenim alguns, com aquest per exemple, que està en blanc. Vale? Aquests contractes que surtin en blanc al codi identificador de l'informe de resultat vol dir que no s'han carregat correctament. Vale? Tenen algun error. Per tant, no tenen codi identificador, número de registre, i per tant sortiran a l'informe d'errors, aquí al costat, vale? Indicant-nos quin error tenen i per tant quin error s'ha de corregir. D'acord? Contracte aquest, vale? En aquest cas, a l'import de licitació que no pot ser inferior a l'import adjudicat. Vale? S'hauria de corregir i tornar a carregar. D'acord, al respecte d'això, vale? Què té això a veure amb el missatge d'error que hem vist abans, de que no es pot modificar un contracte ja tramès a la Junta Consultiva i amb el flag de càrrega amb tramès a la Junta Consultiva? En aquests casos, vale, que tenim contractes correctes i contractes amb errors, com us dic, s'ha de corregir aquest error i tornar a carregar la plantilla. Què ens podem trobar? Ens podem trobar que si tornem a carregar la plantilla sencera, vale? Amb tots els contractes, corregint el que està malament, però mantenint tota la plantilla, amb tota la resta de contractes, i els tornem a carregar. Si la càrrega que vam fer inicial va ser marcant la càrrega amb tramès a la Junta Consultiva, sí? El contracte que estem corregint serà correcte, però la resta de contractes que estaven correctes inicialment ara ens donarà un error. Vale? Ens donarà aquest error que hem vist de que no es pot modificar un contracte ja tramès a la Junta Consultiva. Vale? Per què? Perquè aquest contracte, si ja estan tramesos, com he dit al principi, el seu estat no és l'organisme contractant, que vol dir que aquests contractes vosaltres teniu accés, sinó que ja està tramesos, a l'estat d'aquell contracte és Junta Consultiva, amb la qual cosa aquells contractes estan, diguem-ne, al nostre àmbit, vale? I vosaltres ja no els podeu tocar. En el fons, aquest error que us diu només us està dient que en aquesta càrrega no podeu carregar el contracte perquè ja està carregat d'abans, vale? Amb la qual cosa no és ben bé un error. Vale? Aquests contractes ja els teniu carregats. Si aneu per consultar contractes, ja teniu un número de registre de la càrrega anterior. Vale? Però podria ser que no us interessés tenir aquest error. Vale? Per tant, què podem fer per evitar aquest problema? Dos coses. Vale? Una cosa que podem fer és, quan corregim una plantilla, un contracte concret, i tornem a carregar aquest contracte corregit, eliminem de la plantilla aquells contractes que en la càrrega anterior eren correctes, d'acord? I només carreguem les correccions, d'acord? ¿Vale? Aquesta és la solució 1. Què passa? Que hi ha gent, que m'han comentat moltes vegades, que els agrada tenir tota la plantilla sencera, d'acord? ¿Vale? No els agrada partir la plantilla dels contractes menors, sinó que prefereixen tenir una plantilla en tots els contractes per un període concret que carreguen, tots junts. Con lo qual, què hauríem de fer? S'hauria de fer les càrregues sense marcar el xec de càrrega amb tramès a la Junta Consultiva. D'acord? Per tant, aquestes càrregues, els contactes correctes, no quedarien en estat Junta Consultiva, sinó que quedarien en estat organisme contractant. I podríem nosaltres tornar a carregar aquells contractes. Per tant, carregaríem la plantilla sense marcar el xec de càrrega amb tramès a la Junta Consultiva, vale? Tantes vegades, vale? Amb els segons que siguin, fins que el missatge sigui correcte. Vale? I un cop el missatge sigui correcte, que vol dir que tots els contractes d'aquella plantilla són correctes, en aquest cas
Podríem, o ja estem tots cagats, podríem anar a tramesa, vale? I trametre els contractes directament, o tornar a fer una última càrrega d'aquella plantilla que ja sabem que és correcta, vale? Marcant ara sí el xec de càrrega amb tramesa a la junta consultiva. I quedarien tots ja carregats, correctes i tramesos a la junta consultiva. D'acord? Molt bé. I això, bàsicament, és com es poden carregar els contractes menors, vale? Tant de forma individual, vale? Per adjudicació, indicant el xec de contracte menor, tant si és reduït com no reduït, o fent les càrregues massives, vale? Per un càrrega de contractes menors, vale? I omplint les plantilles de contractes menors. D'acord? Vale. Havíem de fer el descans en una estona, però si de cas, com ara, abans de començar i deixar mitges a les adjudicacions no menors, podem fer el descans ara, vale? Que hem fet el tema menors, i ja tornem i fem com s'informarien els contractes no menors. Vale? Doncs si de cas fem fins les 11 de descans, vale? I a les 11 doncs, ens tornem a connectar i continuem. Vale. Continuem llavors. Ens havíem quedat, vale? Havíem vist com informar els contractes menors. Vale? I ara farem... Mirarem què passa amb el cas d'aquells contractes dels no menors, vale? Un obert, uns negociats, restringit, vale? Com s'hauria de fer. Vale? En aquest cas, doncs, no podem anar ni per la càrrega de contractes menors d'Excel, vale? Com el seu nom indica, és només per a contractes menors, ni tampoc per les pantalles aquestes que hem vist de dades més reduïdes, vale? No d'aquests xecs. Havia una pregunta, tenia una pregunta en el cas dels contractes de subministraments agregats, vale? Que són el cas que siguin basats d'acord marc. Ja us dic, només es poden fer càrregues d'extres en el cas de contractes menors. Vale? Si el contracte no és menor, vale? En el cas que siguin basats en acord marc, no es poden fer càrregues massives d'Excel. Vale? Ara entrarem a mirar la casuística dels contractes basats, vale? Com se faria, i ja us indicaré doncs, quines alternatives tenim o com ho estem fent fins ara i què tenim en el futur previst. Vale? Llavors, doncs, mira, per exemple, serveis, vale? Indicaríem el mateix que hem vist fins ara, vale? Per tema adjudicacions, el que el tipus de contracte, en aquest cas, per exemple, un servei, l'organisme que informa el contracte, l'any i el número de lot, vale? En el cas de que posin un contracte amb més d'un lot, doncs indicaré aquí el número de lots, en aquest cas farem un d'un sol lot, per exemple, i com no és un menor, doncs no podem marcar cap d'aquests dos xecs per anar a les pantalles concretes del contracte menor, acceptaríem directament, vale? Recordeu, important, vale? Ja ho hem dit abans, ho tornem a dir. Aquestes dades, tot i que siguin poques i aparentment molt, molt senzilles, ens hem de fixar per informar-les perquè no es poden canviar. Vale? Un cop informades aquestes dades, si ens equivoquem aquí, hauríem d'esborrar el contracte i tornar a començar. Vale? Fet això, doncs, acceptem i aniríem a la pantalla per continuar informant un contracte que no sigui menor. Pensa... Vale. Com veiem, demana moltes més dades que en el cas dels contractes menors. Vale? Aquest tipus de contractes. Al respecte d'aquí, al final, doncs, és anar informant les dades que tenim en l'expedient del contracte. Vale? Què ja tenim interessant o que pot donar-nos problemes en el cas d'aquests contractes? Vale? Tenim, com hem vist abans, també, vale? La tramitació, vale? Funcionària d'urgent emergència, si has anticipat el contracte o no. Aquí per indicar el codi expedient, vale? Aquest és el codi vostre, el que vosaltres li doneu en el contracte. Com hem dit abans, podem fer les cerques, vale? Tant per codi expedient com per número de registre, vale? Aneu amb compte perquè si les cerques es fan per codi expedient ha de ser exactament el mateix codi perquè el trobi. Amb la qual cosa, si vosaltres informeu, per exemple, un tipus això, vale? I després ho cerqueu en comptes de guions amb espais en blanc,
vale? No el trobarà, vale? Perquè ha de ser exactament el mateix, vale? O si busqueu amb barres, o inclús si deixeu un espai en blanc al gravar, vale? Tenim en compte perquè si ho gravem un espai en blanc, la cerca, el sistema l'esperarà fer amb l'espai en blanc a darrere. Per la qual cosa, si la cerca la feu només amb el codi, no trobaria aquell contracte. Vale? Per la qual cosa, per això aneu amb compte. I també recomano, en el cas de que feu cerques de contractes pel codi expedient, un contracte que vosaltres penseu que el teniu gravat i no el troba, intenteu fer la cerca pel número de registre, vale? O per altres criteris. Busqueu els contractes que teniu informats en aquell any pel tipus de contracte que tenia, a veure si el trobeu, vale? Perquè podria ser que simplement la cerca no l'estigueu fent amb el codi expedient exacte i per això no la trobi, vale? La descripció, vale? No té més, és un camp obert, on podem la descripció del nostre contracte, vale? Aquí, aquests indicadors, vale, de pluri i pluri sobrevingut, vale? Què ens indiquen? Només es pot marcar un o l'altre, vale? No els dos. Plurianual, vale? Indiquem que el contracte és plurianual. Per RPC, què és un contracte plurianual? Un contracte plurianual per RPC és aquell contracte que la seva execució comença un any i acaba en un any diferent, vale? Aquests són els contractes plurianuals per RPC. Encara que la duració del contracte sigui de 2 mesos. Si l'execució comença el 2023 i acaba el 2024, el contracte per RPC és plurianual, vale? I haurà d'estar marcat el xec de plurianual i després veurem que s'haurien de fer anualitats per poder completar el contracte, vale? En el cas de que el contracte inicialment no sigui plurianual, no sigui previst com a plurianual, però durant la seva tramitació acaba sent plurianual, vale? Perquè es va retrasar en la seva inici execució i al final queda a cavall de 2 anys, en comptes de plurianual haurien de marcar l'altra opció de plurianual sobrevingut. Que efectes pràctics és el mateix, o sigui, el sistema per poder-lo marcar et demanarà igual que comenci a acabar en anys diferents i et demanarà anualitats, vale? És simplement a nivell d'informació nostra. Vale? Procediment d'adjudicació? Doncs indicaríem quin és el procediment que estem informant. Vale? Els típics no té més. Vale? Un obert, vale? Si és restringit, vale? Com el marc, etcètera. Al respecte d'aquest camp, què podem tenir interessant? En el cas dels oberts, vale, veurem que ens apareix un camp nou, que és tramitació simplificada, vale, on haurem de triar... Entraré a Pro, perquè aquí a Pre surten coses caducades ja, que no haurien de sortir. Vale. Aquí estic a prop. Aquí, en cas que triem obert, per exemple, vale, el camp apareix tramitació simplificada per indicar si aquest obert és un simplificat o un simplificat abreujat. Vale? En el cas de que no sigui cap de les dos casos, que sigui un contacte obert sense més, vale, l'opció a triar és la darrera, sense tramitació eficient. Vale? Però el camp tramitació simplificada és obligatori d'informar en el cas dels contractes oberts. Vale? No es pot deixar en blanc. En el cas dels negociats, per exemple, vale, veurem que si triem procediment negociat, ens apareixerà aquí sota un nou apartat per indicar el nombre màxim d'empreses candidates en aquell negociat i per triar les causes legals que s'apliquen en el nostre contracte negociat. Vale? És obligatori, en el cas dels negociats, informar tant una causa legal com el nombre màxim d'empreses convidades. Vale? Quin
quin altre és interessant d'aquí comprovar? Els basats en acord marc. Vale? En el cas del contracte, els basats en acord marc o, amb una petita variació, els específics de sistema dinàmic, vale? Veurem que en aquests casos haurem d'emplenar el camp sistema de racionalització de la contractació. Vale? I sempre haurà d'anar lligat aquesta informació amb el procediment que haguem triat. Vale? En el cas que sigui un específic de sistema dinàmic, el sistema de racionalització de la contractació haurem de triar sistema dinàmic. En el cas que triem un derivat de l'acord marc, haurem de triar com a sistema de racionalització de la contractació l'acord marc. Vale? I el que és diferent en aquest cas és que ara per ara, en el cas dels específics del sistema dinàmic, no cal fer res més, vale? Només indicar que el sistema de racionalització és un sistema dinàmic, però ara per ara no s'ha d'indicar de quin sistema dinàmic penja a l'específic. Vale? Està previst com a futura millora del registre afegir un sistema semblant al que veurem ara amb els acords marc i, per tant, sí que s'haurà d'indicar quin és el sistema dinàmic, però ara per ara encara no s'ha de dir res més. Vale? Suposo que de cara a l'any que ve ja això ho tindrem. I en el cas dels derivats, sí. Vale? Sí que veurem que ens apareix un camp a sota, vale? Acord marc. Abans era un desplegable, ara és un cercador, on, doncs, per paraula clau, vale? Aquí, com estic a pre, no sé si tenim, vale? Tenim un moment a pro, vale? Si triem basat en acord marc i acord marc, vale? Aquí en el camp aquest, si poséssim, podem buscar per codi expedient de l'acord marc, per exemple, un de la CCS, CCS-2022, vale? Ens sortiran per triar tots els acords marc que compleixen amb el codi que li hem posat o amb el tros de codi que li hem posat, vale? Per triar doncs, el que ens interessa a nosaltres. O per paraula clau, vale? Podem posar directament, doncs, si volem entrar en l'acord marc de neteja, si posem neteja, vale? Ja ens buscarà tots els acords marc que estan donats d'alta aquí en el registre i vigents que compleixen amb aquest criteri de la paraula clau que li hem posat per triar. Vale? En el cas de que busquem per codi, per paraula clau i no trobem el nostre acord marc, què hem de fer? Doncs això pot ser o perquè no estigui donat d'alta encara en el registre, l'acord marc, o que estigui caducada la vigència, vale? Que hi hagi o és una pròrroga de l'acord marc i no ens hem assabentat des de la Junta, o que hi hagi caducat, però com el basat el vau començar abans que acabés la caducitat de l'acord marc, doncs sí que l'heu d'informar, però no està ja disponible. Vale? En qualsevol dels dos casos, us poseu en contacte amb nosaltres, aquí a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, com hem vist abans, o a la bústia, vale? registre/contractes.eco@gencat.cat, o truqueu aquí a la Junta, 93-552-8090, vale? I pregunteu per registre públic de contractes, i nosaltres donarem d'alta l'acord marc. Vale? Els acords marc no els informeu vosaltres com a usuaris, vale? Sinó que els donem d'alta nosaltres directament al registre. D'acord? Per la qual cosa, si no el trobeu, contacteu i nosaltres donarem d'alta l'acord marc o, si està caducat, el posareu com a vigent. Perquè vosaltres, a l'informar el basat en acord marc, que és el que feu vosaltres com a usuaris, informar els vostres basats, no l'acord marc, el pugueu trobar al camp acord marc per triar-lo a l'hora d'informar els basats. Vale? Però recordeu, acords marc, vosaltres al registre de contractes no els informeu, vale? Sinó que informeu els basats. Si no trobeu l'acord marc, contacteu que doncs, o el donarem d'alta o l'activarem en el cas de que estigui caducat. Llavors, en el cas d'aquests contractes basats en acord marc que tingueu un gran volum de contractes basats d'imports petits, com ho hem de fer? Es va pensar de fer alguna cosa semblant al que tenim amb les càrregues de contractes menors, vale? Unes plantilles Excel per carregar-los, però ara per ara està parat això. Per què? Perquè, no sé si ho sabeu, però estem treballant amb una integració RPC en plataforma, en PSCP, on sí que hi ha aquestes càrregues agregades de contractes basats
I la idea és cap a finals de mitjans finals d'aquest any, segons com vagi, que ja estigui activa aquesta integració, i llavors, un cop estiguin integrades, doncs directament passaran aquells contractes carregats a la plataforma de forma massiva basats en Acord Marc, passaran a ERPC. Amb la qual cosa, com ja estem treballant en la integració, hem pensat que no cal fer un apartat concret o adaptar l'apartat concret dels menors als basats en l'ERPC si al final entraran un cop es comuniquin PSFP i ERPC. Vale? Llavors, ara per ara s'han d'informar individualment. Què podeu fer mentrestant? En el cas de que tingueu un gran volum de contractes basats en el mateix adjudicatari, adjudicats al mateix adjudicatari per imports petits, el que podeu fer és agregar-ho. Vale? Llavors, en comptes, m'ho invento, informar doncs, 100 basats en un acord marc a un adjudicatari concret per imports petitets, doncs informar un sol basat per un període, vale? Per 3 mesos, per 6 mesos, per un any. Doncs agrupem tots els basats per aquest baix adjudicatari fets durant aquest període i informem un sol basat per l'import total. D'acord? I així no tenim que anar informant doncs, molts basats d'imports petits en el mateix adjudicatari. D'acord? Après... Vale, els pressupostos, vale, no té problema, doncs, els pressupostos del contracte. Al respecte dels camps, vale, com sé que tenim usuaris de diferents àmbits, les validacions d'àmbits de camps varien segons els àmbits. Hi ha camps que són obligatoris d'informar per a organismes de la Generalitat i els assessors del sector públic, però que, per exemple, per ens locals no s'han d'informar, com podrien ser, per exemple, el tema de les clàusules ambientals, socials, ètiques i lingüístiques, d'acord? En qualsevol cas, en el manual teniu tots els camps, si és obligatori o no és obligatori, per quin àmbit o no, però hi ha un mètode molt, molt senzill per saber si un camp és obligatori o no i és gravar el contracte, d'acord? Si nosaltres gravem contracte, d'acord? Cliquem aquí i donem gravar el contracte, ens indica, amb aquestes creus vermelles, vale, dels camps que estan pendents d'informar. Vale? Llavors, segons el nostre àmbit, segons l'àmbit del nostre organisme, doncs, ens sortiran unes obligatorietats o altres. Amb la qual cosa, si ens surt aquí amb la creu vermella i en què és obligatori no el tenim posat, doncs s'ha d'informar aquell camp. Si us fixeu, tots els camps que surten ara mateix són camps que estan a nivell de dades del contracte. Vale? Les dades del contracte, les dades del registre públic de contractes es divideixen en dos apartats, vale? Les dades de contracte, que són aquestes, que vindrien a ser com les dades de l'expedient de licitació del contracte, i després les dades del lot, vale? Que són ja les que fan referència a l'adjudicació i execució del contracte. Vale? Aquí és on tenim ja la data d'adjudicació, l'inici d'execució, l'import adjudicat. Llavors, fins que el registre no pot gravar completament totes les dades obligatòries a nivell de contracte, vale? No comença a revisar quines dades falten a nivell de lot. Vale? De la mateixa manera que un cop informem de totes les dades a nivell de contracte. Anem a posar les dades perquè ens deixi gravar.
D'acord? Un cop tenim totes les dades obligatòries pel nostre àmbit gravades a nivell de contracte, veieu? Ara sí, ens surten els camps obligatoris a nivell de lot. D'acord? I què ens surt també? Si veiem, abans teníem aquest número en blanc, vale? Ara tenim número de registre. Vale? És l'1, vale? Per aquest organisme, el 1401, que és el codi d'organisme de l'entitat del Departament de Cultura, i per l'any 2024. Vale? Això vol dir que aquest contracte ja el tenim al sistema. Aquest contracte ja està gravat. Vale? El mínim que permet gravar a l'RPC és les dades del contracte. Menys que això, no hi ha res. Fins que no tenim número de registre, vale? Que és quan tenim totes les dades obligatòries pel nostre àmbit a nivell de contracte gravades, el sistema no guarda res. Però un cop ja té la part del contracte, les dades del contracte gravades, vale? I el número de registre, això ja està guardat. Nosaltres podríem sortir, vale? D'aquest contracte, vale? Recordem quin és, i si anem per correcció de dades, vale? Podríem sortir i tornar al dia següent, si volguéssim, per exemple, buscar el contracte per correcció de dades, vale? Trobaríem aquí, tenim un avís, vale? Falten lots perquè la part del lot no l'hem gravat, vale? Per això el contracte no està complet, no es podria trametre, després mirarem quins són els motius pels quals un contracte no es pot trametre perquè no està complet, que faltin lots seria un dels motius, vale? Clicaríem en modificar dades, vale? I podríem continuar informant el nostre contracte, vale? Afegint el lot. Clicaríem el lot, vale? I continuaríem informant el contracte per on l'hem deixat. Vale? Com a mínim, sempre hem de tenir, per poder tenir alguna cosa on tornar, és les dades del contracte. Menys d'això, no guarda res. Vale? Dades del lot, el mateix. Si volem saber quines són les dades obligatòries, cliquem gravar lot, vale? I ja ens dirà ja, doncs, pel nostre àmbit, quines són les dades obligatòries que necessitem informar. Vale? A nivell de lot, coses importants de saber. Una molt, molt bàsica. El tema dels terminis. Vale? Això sembla fàcil, però dona problemes de vegades. Vale? Funciona igual que hem vist amb la plantilla dels menors. La data inici, hem de posar la data inici d'execució, i podem posar data fi prevista, o el termini durada. Vale? Podem posar una de les dues i el sistema calculi l'altra. Vale? Què passa si posem les dues? Si posem les dues, el càlcul ha de ser exacte. O sigui, si nosaltres posem data inici, data fi i termini, aquest termini ha de ser exacte amb els mateixos anys, mesos i dies que el càlcul que faci la màquina amb data inici i data fi prevista. Vale? Això sembla fàcil, hauria de ser-ho, però el càlcul que fa la màquina és a data a dia abans de la data. Per tant, un any, per exemple, no seria de l'1 de l'1 del 24 a l'1 de l'1 del 25. Vale? Si gravéssim això, donaria un error de que les... Donaria un error de que les dates són incoherents. Intentem gravar-ho. D'acord? Entre altres coses que ens falten, vale? Ens diu aquí ja, vale? Termini del lot i de tipus prevista són incoherents. Vale? Per què? Perquè, i ja fet, ja ens calcula la correcta. Vale? Ara sí, si tornéssim a gravar, ja ens ho admetria. Vale? Perquè sempre és de data a dia abans de la data. Però per evitar-nos problemes, ja hem d'anar comptant mesos, dies i recordar d'això, és més fàcil, doncs, una cosa o l'altra. Vale? O fiquem inici i fi, o fiquem inici i termini. Vale? I que el sistema, doncs, ens calculi l'altre. D'acord? Import adjudicat, ficarem, no té més, import adjudicat, el tipus d'IVA, sigui... al respecte del camp import adjudicat amb IVA, vale? És un camp que si intentem clicar, aquí no podem clicar res, vale? No ens deixa. Per què? Vale? És un camp calculat, el calcula la màquina en base a l'import adjudicat i el tipus d'IVA. En el cas, ara sí, vale? Que tinguem un contracte amb IVA múltiple,
Vale? Recordem que quan érem menors sí que teníem això de que posàvem els imports amb i sense IVA directament i deixàvem el tipus IVA en blanc, vale? Perquè aquesta pantalla dels contactes menors sí que ens ho permetia. En el cas dels contactes no menors, per defecte, el sistema ens demana sempre el tipus d'IVA, a no ser que marquem el xec d'IVA múltiple. Llavors, en aquest cas, si marquem el xec IVA múltiple, és quan el camp que no ens deixa posar res és el camp tipus d'IVA, vale? I en el camp import adjudicació amb IVA sí que ens permet doncs, posar l'import que vulguem. Però per poder posar aquest camp hem de marcar el xec IVA múltiple. Si no, per defecte, sempre és el tipus d'IVA. Vale? Data adjudicació. Vale? Formalització. Vale? A més, seva social. Bueno, en cas que estigui reservat per temes socials, s'hauria d'indicar quin és el d'això. Vale? No, no té cap llista. Vale, tema garanties, també és el mateix. Són camps que, segons el vostre àmbit, podríeu tenir com a obligatoris o no. Això ja us indicarà, si cliqueu per gravar, vale, ja us indicarà quins són. Vale, marquem un CPB, el mateix un cercador. En principi, hauríem de saber el CPB en l'expedient, si no, doncs un cercador per descripció. Posem doncs, la paraula clau del CPB i triem el que més s'adequa al nostre objecte de contracte. Vale? I el nivell de l'adjudicatari, vale? Posem el NIF i consultem. Vale? Amb el tema dels NIFs de l'adjudicatari, veureu que si consultem i aquest adjudicatari ja el tenim a la nostra base de dades d'empresa, us copiarà automàticament les dades que tinguem nosaltres en el nostre sistema. En el cas que consulteu i no el tinguem, us sortirà un avís dient que si el voleu donar d'alta vosaltres, diu que sí, i poseu vosaltres les dades del nom, país, província, municipi. Vale? Atents, en el cas de que us consulti i trobeu les dades de l'empresa, vale? us les empleni automàticament, però no siguin correctes. Vale? El nom no sigui el correcte o el municipi, província, no siguin correctes. Això no ho podeu canviar. Vale? Vosaltres només podeu posar el NIF i consultar. En el cas de que no estigui, sí que podeu donar d'alta a l'empresa, però si ja tenim donat d'alta aquest NIF, no podeu tocar les dades. Vale? Per tant, això ho hem de fer nosaltres des de la Junta Consultiva. Què heu de fer? Doncs el mateix que hem vist que heu de fer si no trobeu l'acord marc. Vale? El mateix, o correu a la bústia, registre/contractes.eco@gencat.cat, o truqueu a la Junta Consultiva i demaneu pel registre públic de contractes, vale? Dieu que teniu una consulta de registre públic de contractes, i doncs, o directament us passarà amb nosaltres o ens deixaran nota perquè us truquem nosaltres. I el mateix, ja us farem la correcció de les dades que puguin estar malament o desactualitzades de l'empresa adjudicatària. D'acord? Un cop això, gravem. He deixat aquí la gravació. Vale? Gravaríem el... Vale? Ja em diu que dades gravades correctament. Vale? Tindríem el contracte gravat. Vale? Recordi fer la tramesa de dades a la Junta Consultiva de Contractació. Vale? Aquell pas que hem vist abans que es podia fer en el cas de les càrregues d'Excel directament amb el xec, vale? Ja ens avisa que el tenim gravat, però que hem de fer aquest pas de la tramesa. Vale? Ara mirarem com s'ha de fer la tramesa. Abans, un parell de cosetes més que us volia ensenyar. Una, aquest contracte, vale? Ja ens surt un avís que diu que cal revisar les dades del contracte abans de fer la tramesa. Vale? Con el qual, algo ja no està funcionant. Si fem tornar, vale. Vale, aquí les dades del contracte, veiem també que aquí vale, no ens permet. Vale. La tramesa dels contractes es pot fer per dues vies. Una, ara veurem per tramesa, vale, l'opció tramesa. Si anem per aquí, ens sortirien tots els contractes que tenim informats en el nostre organisme que no estan tramesos, vale? Que estan en estat organisme contractant i que el sistema ens deixa trametre directament. Vale? Ja veurem que això no vol dir que siguin tots els contractes que estan en estat organisme contractant. Vale? Hi ha alguns contractes que, tot i estar en aquest estat, o sigui, que estan pendents de trametre, que els teniu vosaltres, el sistema no us els treu per aquest apartat de tramesa. Vale? Ja veurem per què passa això i com arreglar-ho. Vale? L'altra opció és, un cop tenim el contracte gravat, vale? Aquí a sota ens hauria de sortir
un check que posés tramesa, vale? Llavors, ara veurem quan surt, quan és correcte, vale? I si el marquem i tornem a gravar, es trametria directament, un cop gravem el contracte, es trametria directament. Vale? Per què no en surt? Doncs no en surt perquè, igual que si anéssim a tramesa, vale? Si anéssim a tramesa, aquest és el 1401, mira, anem a tramesa aquí i busquem de l'entitat 1401 i de l'any 2024, i en principi, si estigués el contracte correcte per trametre, ens hauria de sortir aquí per triar. D'acord? Però ens diu que no hi ha cap contracte per trametre. Vale? Aquest contracte no el podem trametre per algun motiu. Vale? Veurem després que els motius habituals perquè això passi, tindrem un missatge, vale? que ja us ensenyaré com trobar-lo i què fer per corregir-ho. Però en aquest cas concret, en aquesta situació concreta, no hi ha missatge d'error, vale? S'ha de ficar, però ara mateix no el tenim. I és problemàtic, vale? Perquè si no ho sabeu, podeu estar aquí donant voltes i no trobar la solució. Vale? De totes formes, aprofito perquè, al igual que amb el tema dels acords marc, al igual que amb el tema de les empreses que tenen dades que no són actuals o correctes, si teniu qualsevol problema d'aquest tipus, que doncs, alguna cosa que no sabeu com informar, un contracte que per el motiu que sigui no veieu com trametre perquè no us deixa i no sabeu veure el motiu, vale? Com sempre. O correu a la bústia del registre, vale? Registre de rebaixa contactes punec o rebaixa.cat, o truqueu aquí a la Junta, i contacteu amb nosaltres preguntant per registre públic de contractes, i solventarem el problema. En aquest cas concret, recordeu, hem marcat, en aquest cas, el xec de plurianual. Vale? Per tant, hem dit que aquest contracte és plurianual. Per RPC això vol dir que el contracte comença la seva execució en un any i l'acaba en un any diferent. D'acord? Si entrem a les dades del lot, vale? On tenim informades doncs, l'execució del contracte, quan comença, quan acaba, els terminis, tot això, veurem que quan hem informat les dades hem posat que començava el 2024, 1 del 24, però hem ficat un termini de 6 mesos i que acabava, per tant, al juny. Con lo qual, aquest contracte, tot i que està marcat com a plurianual, no ho és. Vale? I per això el sistema el detecta com que no és correcte les seves dades, no està complert, perquè els pluris han de tenir anualitats informades, però com aquest contracte no acaba en el 2025 com a mínim, no ens dona opció, vale, de formar anualitats. Vale? I per això no és correcte. Això pot tenir dues solucions. Una, que ens haguem equivocat al marcar que és pluri. Vale? Com arreglaríem això? Pues, entrant a les dades del contracte, vale? Les dades del contracte i desmarcant el xec de pluri i tornar a gravar. D'acord? Ara ja sí, veiem? Ja surt el xec per trametre, perquè ara ja és correcte. Ara, si marquem el xec i tornem a gravar, el contracte es trametria a la Junta Consultiva. D'acord? I ja estaria tramès, pendent perquè nosaltres el validem. Però, què passa si el problema no és aquest? Vale? El contracte és pluri, sinó que el problema és que ens hem equivocat en el termini. Doncs entraríem dintre les dades del lot i ficaríem, no és que siguin 6 mesos, sinó que era un any i 6 mesos. Vale? I llavors tornem a gravar. D'acord? Ara ja sí, el contracte està marcat com a pluri, vale? Realment ha acabat el 2025, i ara per poder-ho trametre hauríem d'informar les anualitats. Veiem que ara ja ens apareix aquí el botó per afegir anualitats. D'acord? Clicaríem en anualitats i hauríem de dividir l'import del contracte, tant licitat com adjudicat, entre els anys les anualitats que té. Aquest contracte té anualitat per 2024 i 2025, doncs farem, per exemple, doncs, 100.000 cada anualitat. Eren 200.000, grava anualitat, nova anualitat, 2025, i gravar anualitat.
I ara ja es tenen les anualitats, vale? I ja es faria el contracte correcte per trametre. Vale. Hem dit que tenim diversos motius pels quals un contracte que estigui en estat organisme contractant no ens apareixeria, vale? Tot i que estigui en estat organisme contractant, no ens apareixeria per trametre. Vale? Com hem vist que aquest no apareixia. Ara si anem a tramesa. Vale? Ja el tenim aquí a 2024. Ja podríem trametre el contracte. Vale. En el cas de que trobem això, vale? Trobem un contracte que el tenim en estat organisme contractant, però a tramesa no ens surt per trametre. Vale? Què hem de fer? Una correcció de dades, vale? I cercar per correcció de dades aquell contracte. Tinc aquí diversos, per exemple aquest. I llavors, en aquells contractes que entrem per correcció de dades i el sistema no ens permeti fer la tramesa, veurem que ens apareix un avís, vale? Aquí, amb una icona groga, vale? Que ens indica el motiu pel qual aquell contracte no està complert i, per tant, no es pot fer la tramesa. Vale? Quins són els motius pels quals ens pot passar això? Doncs podria ser, vale, per aquest d'aquí, que faltin lots per completar el contracte. En el cas de que un contracte no tingui tots els lots que ha de tenir, si nosaltres quan hem tractat un contracte diem que ha de tenir, per exemple, dos lots, però només informem un, doncs no es podrà trametre perquè no està complert. I ens dirà que falten lots per acabar de completar el contracte. Quin altre motiu? També l'hem vist abans, vale? El motiu de que faltin anualitats. Vale? En el cas que un contracte el tinguem marcat com a contracte plurianual, però no haguem fet les anualitats del contracte, vale? Si entrem a buscar-lo, vale? Ens indicarà, doncs, falten... Bueno, aquest és un altre. Aquest és un altre que havia guardat. No. Anualitats d'aquest aquí. Vale. 100. Vale? En el cas que faltin anualitats, vale? Si un contracte plurianual que no té anualitats informades, doncs entraríem i ens indicaria... Sortirien d'aquests dos errors, però són el mateix, vale? Perquè falten anualitats i com falten anualitats, doncs la suma dels imports d'anualitats és inferior a l'import adjudicat, perquè no hi importen les anualitats. Vale? Què hauríem de fer? El que hem vist abans. Entraríem dintre les dades del lot i afegiríem les anualitats. D'acord? Altre motiu que ens podem trobar? Que faltin documents. Per exemple, en aquest tinc que falten documents. D'acord? Falten documents de lot, per tant, no podem tramitar el contracte, ja que no estan els documents. En quins casos ens pot passar que a un contracte li faltin els documents? Vale? Hem comentat al principi que Sindicatura de Comptes, d'acord, ens demana que per determinats contractes que superen certs llindars, vale? Això ho teniu tot també a les FAQ, eh? Tot això, tot el que estem dient i tot, aquí a les FAQ, un cop dintre del registre aquí on posa FAQ o a la web on teniu les FAQ, teniu tot el tema de les anualitats, el tema dels documents, vale? I teniu també indicat els llindars d'imports concrets en els quals s'ha d'adjuntar el document. Eh? Cap problema, no us preocupeu. Llavors, aquí per la punt 11, vale? Teniu tot el tema dels documents i quins són els llindars. Vale? Com diu aquí,
Aquests són els llindars establerts per la sindicatura de comptes. Per tant, tots els contractes que el seu import adjudicat superi aquests llindars, vale? 150.000 euros en el cas de serveis i administracions especials, 450.000 euros en el cas de subministraments i 600.000 euros en el cas d'obres i concessions. Com ens demana la sindicatura de comptes que aquests contractes portin adjunts els documents contractuals, que són el contracte i els plecs, el sistema no permet que els contractes amb aquests imports adjudicats es trametin sense adjuntar els documents. ¿Vale? El sistema només valida que hi hagi un document adjunt. ¿Vale? No pot validar ni que siguin més d'un, ni quin document és, o sigui, només que hi hagi un PDF adjunt, vale? Però el que s'ha d'adjuntar és contracte i els plecs. Vale? Un cop gravat el contracte, vale? En aquest cas, per exemple, entrem entre les dades del lot, vale? I veurem que al final de les dades del lot tenim un apartat anomenat llista de documents de lot, vale? Que és per on tenim que adjuntar els documents. Es poden adjuntar sempre els documents. El sistema sempre que graves un contracte, vale? Fins que no el graves no, però un cop gravat el contracte apareix a la part inferior de la pantalla aquest apartat per adjuntar documents. Vale? Sempre, en el cas que volguéssiu, podríeu adjuntar els documents del contracte, però és obligatori per fer la tramesa del contracte en el cas de contractes que superin 150.000 euros d'import adjudicat en el cas de serveis i administracions especials, 450.000 euros en el cas de subministraments i 600.000 euros en el cas d'obres i concessions. Llavors, com adjuntar documents? Molt fàcil. Dintre d'aquest apartat de llista de documents, veieu que teniu afegir nou, cliquem el botó afegir nou, vale? Simplement triaríem fitxer per anar a buscar al nostre ordinador on tenim guardat el PDF amb el document i indicaríem el tipus de document que és, vale? Si és el contracte, plec administratiu, plec tècnic, projecte, altres, vale? Sempre es poden ajuntar. Aquests ja veurem quins són, avaluació de contracte, formalitzacions de modificació i pròrroga, ja ho veurem després. Vale? Ara només ens interessen aquests d'aquí. Obligatoris, contracte, administratius i tècnics, vale? Els altres són opcionals. I aquí una descripció del document que estem adjuntant, vale? El que vulguem, doncs, contracte, codi no sé què, que sigui, o plecs del contracte amb el codi no sé què. I afegiríem el document. Vale? No té cap misteri. Única cosa que demana és que la mida màxima del document siguin 10 megas. Vale? No cal que el document estigui signat. Vale? Sí que inicialment fa alguns anys era obligatori que per poder adjuntar el document que estigués signat electrònicament. Ja no ha d'estar signat electrònicament, si ho està, perfecte, però no és obligatori. Vale? Només que sigui un PDF de, com a molt, 10 megas. Vale? I un cop adjuntat el document, ja podríem fer la tramesa del contracte, en aquest cas, de que sigui obligatori pels llindars d'import adjudicat. Vale? Més motius pels quals podríem trobar un contracte que no es pot trametre. El que hem vist abans, que volia deixar-me'l per després, vale? Que faltin ofertes per completar el contracte. En aquests casos, quan és obligatori? Vale? Sempre també, igual que el tema dels documents, vale? Si entrem dintre les dades del lot, veurem que tenim un apartat que es diu llista d'ofertes presentades. Vale? Detall d'ofertes presentades, vale? Just a sobre dels documents. Vale? Sempre es pot informar, vale? Però per poder trametre els contractes és obligatori en el cas de contractes d'obres que no siguin menors. D'acord? En els contractes d'obres que no siguin menors, per poder trametre el contracte, s'haurà d'informar les ofertes. Igual que amb el tema dels documents, el sistema no validarà, perquè no pot saber quantes ofertes hi ha, amb la qual cosa valida que com a mínim hi hagi una oferta presentada. D'acord? En el cas de contractes, que això també he tingut la consulta moltes vegades, de contractes on només hi hagi una oferta, què podem fer? Doncs ficar l'oferta. Vale? Tot i que sigui l'adjudicatari també del contracte, va fer una oferta, amb la qual també s'hauria de ficar com a oferta. Qual, tot i que ja estigui com a adjudicatari, el fiquem com a oferta presentada.
Què s'ha de fer? És molt fàcil. Bàsicament és igual que informar un adjudicatari. Cliquem al botó afegir nou. Veurem que s'obre una pantalla molt semblant a l'apartat de l'adjudicatari on ficaríem el NIF de l'oferta. Consultaríem i funciona igual que l'adjudicatari. Si ja el tenim a base de dades, copia les dades. Si no el tinguéssim, us diria doncs, que no està una d'alta, si haureu d'una d'alta i vosaltres ficaríeu el nom, país, província, municipi d'aquesta oferta. El mateix que amb els adjudicataris. En el cas de que alguna dada ja tenim gravada i us la posa per automàticament, alguna dada no és actual o no és correcta, doncs el mateix. Contacteu amb nosaltres i nosaltres corregiríem aquella dada. Però vosaltres directament, si l'empresa ja està gravada, no podeu tocar això. I l'única diferència respecte a l'adjudicatari és que en l'oferta aquí directament doncs posaríem l'import de l'oferta que tenim. L'oferta i afegiríem l'oferta. D'acord? I ara ja es podria trametre aquell contracte perquè té com a mínim una oferta. D'acord? Recordeu, contractes d'obres no menors és obligatori informar les ofertes. D'acord? Con lo qual, recordeu, important, sobretot ara de cara al tancament de dades que estem fent de 2023, vale? Que ja us hem fet l'avís de que s'ha d'informar tot i trametre tot abans del 29 de febrer. Vale? Important, si feu revisió de què és el que us queda pendent de trametre, no us quedeu només, vale? Anant a tramesa i mirant que si feu la cerca per a la vostra entitat no surti res per l'any 2023. D'acord? Perquè pot ser que tingueu contractes que el sistema es detecta que no estan complerts perquè els hi falti doncs, o lots, o documents, o anualitats, o ofertes, vale? I no us surtin aquí per trametre directament, però els teniu encara en estat de validació contractant. Per tant, què s'ha de fer? Vale? A més, d'anar a tramesa a veure que no hi ha res, vale? Això està bé, passo 1, però pas 2, anar a correcció de dades, vale? I fer el mateix pas. Mirem en la nostra entitat, vale? Imaginem, 2023, i filtrem estat del contracte, vale? Organisme contractant. Vale? Perquè ens hem d'assegurar, vale? La idea és que per aquest any que estem tancant, 2023, no quedi cap contracte, no us quedi cap contracte en estat organisme contractant. D'acord? Com a mínim ha estat tot, si no validat, perquè l'hem validat ja nosaltres, com a mínim ha estat junta consultiva. Com a mínim vosaltres ja heu fet la feina, l'heu tramès i ja nosaltres, si ens queda validar-ho, ja ho validarem. Però com a mínim estigui tot en junta consultiva. D'acord? Organisme contractant, fem la cerca, vale? I llavors, si ens surten contractes, l'organisme contractant, que prèviament a tramesa no ens surten, vol dir que són contractes que per algun motiu no es poden trametre. Vale? Doncs entrarem a mirar el per què. Vale? Que en principi hauria de ser algun d'aquests que hem comentat. O que faltin lots, o que faltin anualitats, o que faltin documents, o que faltin ofertes. D'acord? Clicaríem sempre, sempre que des de correcció de dades, que busquem uns contractes, sempre. Un cop hem fet la cerca i ja ens surten diversos per triar, per entrar dintre del contracte i poder corregir o si ho volguéssim eliminar o el que sigui, sempre, un cop aquí, cliquem al número de registre. Cliquem al número de registre. Vale? Aquest missatge en concret, vale, que us sortirà, que també us surt aquí, a diferència dels altres, vale, que hem dit fins ara, tot i que sigui també aquí amb una senyal d'avís, aquest no impedeix trametre el contracte. Vale? Aquest és només un avís que ens indica que tenim un contracte que està executat en un any i adjudicat en un altre i que no està marcat com a anticipat. Vale? Però és només un avís perquè esteu al cas i reviseu en el cas de que sigui això correcte. Però aquest avís en concret no impedeix trametre el contracte. D'acord? Un cop aquí, si volguéssim modificar alguna dada a nivell de contracte, vale? Les dades del contracte, clicaríem el botó modificar dades. Vale? I entraríem una pantalla de dades del contracte on podríem corregir doncs, la descripció o el procediment d'adjudicació o l'import licitat, etc. I, un cop dintre d'aquí, si el que volem canviar, corregir o volem afegir és a nivell de lot, vale? En aquest cas,
tant els documents com les ofertes com les anualitats, tot s'informa a nivell de lot, hauríem d'entrar dintre del lot concret que volem corregir o afegir coses. Vale? Com? Doncs un cop aquí dintre, vale? Tenim aquí l'os del contracte, el resum dels lots que tenim, aquest que tenim dos, clicant sobre el número de lot, l'1 o el 2, per exemple l'1, entraríem a la pantalla de les dades del lot. Vale? I aquí sí, podríem corregir a nivell de lot, doncs, per adjudicat, les dates d'adjudicació, formalització o els terminis, etc. O podríem afegir ofertes, afegir documents, o en el cas que fos pluri, ens sortiria aquí sota el botó per afegir anualitat. D'acord? Vale. Més coses. Vale? Això és el més principal. Vale? Més coses que tenim que mirar. Vale? A part dels contractes, vale? Tenim situacions contractuals que s'han d'informar, vale? Que pengen d'aquests contractes. Vale? Podem tenir modificacions contractuals, podem tenir pròrrogues i tenim liquidacions. Vale? També molt important liquidar els contractes, que és una cosa també que trobem des d'aquí, des de la Junta Consultiva, que manca bastant. Vale? Trobem manca d'informació de liquidacions. Vale? I és obligatori, igual que informem els contractes, igual que informem de les pròrrogues, igual que informem de les modificacions dels contractes, és obligatori liquidar els contractes. D'acord? Comencem per lo fàcil. Vale? Modificacions. En el cas de que signem una modificació d'un contracte, doncs vindríem a modificació, vale? El punt següent d'adjudicació, i trobaríem un cercador. Vale? Això ho trobarem sempre. És igual que tenim a correcció de dades, és igual que tenim a pròrroga i a liquidació. És un cercador per nosaltres cercar quin contracte volem modificar. Vale? Buscaríem, o per número de registre, o per codi expedient, o per altre criteri que vulguem, vale? Quin contracte és el que nosaltres volem modificar. Vale? I un cop el cerquem, vale? Clicaríem a dintre, just aquest, a veure si trobo algun contracte que modificar. Vale? Un cop dintre del contracte, entraríem a el que és la pantalla de la modificació. Vale? Aquí tenim unes dades resum, vale? En gris, del contracte que modifiquem. Vale? Aquí no podem tocar res. I aquí estaria el que serien les dades de la modificació. Vale? Què hem de fer aquí? Triar el tipus de modificació. Vale? Aquí podem triar diversos, això és multiselecció. Pues, altres modificacions, variació de nombre d'unitats, variació de prestació, modificació de projecte, els efectes econòmics, la que sigui, vale? I la triaríem. A l'import de la modificació, o sigui, quin import es modifica, aquí cal posar l'import concret que es modifica, no el total un cop feta la modificació. Això estaria aquí, és un camp calculat, d'acord? Aquest és un camp que calcula l'import adjudicat del contracte més menys les modificacions que s'hagin informat, vale? Aquí és l'import que es modifica. Si és una ampliació de capital, d'import, doncs, són 1.000 euros, doncs 1.000. Si és una minoració, doncs menys i el que sigui. D'acord? L'expedient, si el codi expedient de la modificació, la data en què s'aprova la modificació. Tenim aquí un check en el cas de que l'import de la modificació sigui superior al 20%, que hem de marcar. Si és una modificació de termini, indicaríem el termini de la modificació i la causa de modificació. Vale? Tenim aquí les antigues i pues, si previst en plecs, substancials, la que sigui. Vale? La causa que acredita que podem fer aquesta modificació. Vale? Tenim també per adjuntar documents. Vale? Funciona igual. Vale? Igual que tenim determinats llindars d'imports, vale? Que la sindicatura de comptes vol que adjuntem els documents. Vale? Recordem, 150.000 euros serveis i administratius especials, 450.000 euros subministraments, 600.000 euros obres i les concessions. Vale? En aquests mateixos llindars d'imports s'apliquen a pròrrogues i modificacions. Vale? Con lo qual, no, aquí el que determina el document, que s'hagi adjuntat el document, no és l'import de la modificació ni de la pròrroga. Vale? Con lo cual dona igual, encara que sigui una modificació import zero,
Si el contracte inicial, si el contracte que estem modificant superava els llindars i, per tant, per informar aquell contracte inicial s'havia d'adjuntar documentació, per poder informar i trametre la modificació o la pròrroga després veurem, s'ha d'adjuntar també document. D'acord? Con la qual cosa, en els mateixos casos en què per informar el contracte s'ha d'adjuntar documentació, si modifiquem o prorroguem aquests contractes, també s'haurà d'adjuntar la documentació. En aquests casos, en les modificacions i pròrrogues, el document que s'ha d'adjuntar és el de formalització o de la modificació o de la pròrroga. Vale? I ja estaria. Vale? En aquest cas, és la modificació són poquetes dades i no té molta complicació. La pròrroga, veurem que és encara més fàcil. Vale? Si cliquem a pròrroga, el mateix. Veurem que tenim un camp de cercar, un cercador, per cercar o per número de registre o per codi expedient o el criteri que vulguem. D'acord? El contracte que volem prorrogar en aquest cas, el contracte que hem fet de prova abans, vale? És encara més fàcil que la modificació. D'acord? També tenim aquí unes dades de resum del contracte, vale? Però que no podem tocar, són dades de resum. I la part que podem tocar, dades de la pròrroga, vale? Que bàsicament el que ens demana és, ja dic, molt fàcil, inici de la pròrroga, fi prevista de la pròrroga, acord de pròrroga, formalització, quin és l'import, codi expedient, un check per si la pròrroga és plurianual i el botó per adjuntar el document, que com hem dit, funciona igual. Vale? Document que s'ha d'adjuntar, formalització de la pròrroga. Casos en què s'ha d'adjuntar el document, en aquells casos en què el contracte que estem prorrogant, el seu llindar d'import superi els que estableix l'indicatura de comptes que he dit abans, i, per tant, igual que quan fem aquest contracte s'ha d'adjuntar els documents per poder fer la tramesa, quan prorroguem aquest contracte s'ha d'adjuntar el document pertinent per fer la tramesa de la prova. D'acord? I ja està. No, tampoc cap misteri, les proves. Vale? I anem a centrar-nos en les liquidacions. Vale? El temps que ens queda, vull centrar-me en les liquidacions i després hi ha última ronda de preguntes que hagin quedat pendents o que se us acudeixi ara. Vale? Liquidacions. En el tema de liquidacions, torno a insistir, important, s'han de liquidar els contractes. D'acord? Tema de liquidacions, hi ha diverses vies. D'acord? Recordeu que hem vist, vale, que hem vist abans, que quan fèiem una càrrega de contractes menors, vale, la plantilla dels contractes menors ens permetia, la del reduït no, vale, ara us explicaré per què, la plantilla dels contractes menors ens permetia informar dos camps al final de la plantilla, que eren optatius, vale? Ens permetia directament a la mateixa plantilla on carregàvem el contracte menor, si en el moment aquell que estàvem fent la càrrega d'aquell contracte ja sabíem la data i l'import de la liquidació d'aquell contracte, carregar-lo ja liquidat. D'acord? Con la qual cosa, opció 1, en el cas de contractes menors, vale, que fem que s'informem en el registre mitjançant la plantilla d'Excel. Si en el moment que carreguem aquesta plantilla nosaltres ja sabem la data i l'import de liquidació d'aquell contracte, doncs ho podem informar, vale? I quan ho carreguem aquell contracte ja es carregarà liquidat i tot. Vale? Con la qual cosa, ens el traiem de sobre. Per què la plantilla del menor reduït no disposa d'aquesta opció? Doncs perquè els menors reduïts, vale? Aquells menors de menys de 5.000 euros o 3.000 en el cas de la Generalitat, independentment de que s'informin per la plantilla de contractes menors reduïts o que s'informin per pantalla, vale? Indicant aquí adjudicació al contracte menor reduït, aquells contractes no es poden, el sistema no permet que es liquidin, s'autoliquiden. Vale? Com són imports molt petits, el sistema automàticament, un cop s'informen, els tanca automàticament pel mateix import del contracte i s'acabó. Vale? Con la qual cosa, no cal que ens preocupem d'aquests perquè s'autoliquiden, podríem dir. Vale? No entren dintre d'això de la liquidació. Con la qual cosa, aquests ens oblidem. En el cas dels menors que superin aquest llindar i que no siguin reduïts, doncs, si els carreguem per les plantilles, opció 1, podríem, en el moment de carregar-lo, fer la liquidació si sapiguem aquestes dades. Opció 2, l'altra opció que tenim per liquidar contractes menors, si no sabem les dades de liquidació al moment de fer la càrrega de la plantilla, o si no els hem carregat per plantilla, si no els hem carregat directament per aquí per la pantalla, tenim aquest punt,
liquidació massiva de contractes menors. Vale? Saltem la liquidació, entrarem després, i passem directament al punt liquidació massiva de contractes menors. Vale? Què trobem aquí? Tenim un cercador, vale, que ens demana un organisme, vale, per al nostre organisme. Vosaltres només tindreu el vostre, o el qual no cal que trieu, és automàtic, tindreu només un. Podríem buscar per un any en concret, vale, o deixar-ho en blanc i sortirien tots els contractes de qualsevol any. I a data pendent, per defecte, sortirà el dia d'avui. Vale? Sortiran els contractes que a dia d'avui no estiguin liquidats, d'acord? I que a dia d'avui ja hagi acabat la seva execució. D'acord? Llavors, cerquem. Vale? I ens sortirien doncs, tots els contractes que tinguem nosaltres informats en el nostre organisme que a dia d'avui, vale? O si posem un altre dia, però bueno, no té gaire sentit, la idea és posar a dia d'avui, que és quan estem fent la cerca, que a dia d'avui, per l'any que li diem, o si no diem cap any, per qualsevol any, ni estiguin liquidats ni estiguin en execució, o sigui que ja estiguin acabats, o sigui que data fi ja hagi passat. I veurem que ens surten tots aquells contractes que siguin en cada entitat i veurem que tenim, a cada, per cada contracte, a cada fila, tenim un quadradet per marcar-lo o podríem marcar-lo tota la pàgina i ens ofereix el sistema, ens posa per defecte una data de liquidació, que és la data fi de què vam informar d'aquell contracte, i un import de liquidació, que és l'import adjudicat d'aquell contracte. D'acord? En el cas de que el contracte realment, aquell menor, es liquidés a la data que teòricament havia d'acabar i per l'import del contracte menor, doncs si el marquem el seu xec i el liquidem seleccionats, vale? Aquell contracte ja estaria liquidat. D'acord? En el cas de que aquell contracte es liquidés posterior o anteriorment, o sigui que la data de liquidació no fos la data fi prevista d'aquell contracte, podríem, dintre la mateixa pantalla, vale, entrar a canviar la data de liquidació, vale, per posar quina seria la data en la que efectivament es va liquidar aquell contracte menor, o l'import, si finalment aquell contracte menor no es va liquidar per aquell import, sinó que es va liquidar per un import superior o inferior, podríem entrar, vale, en cada contracte directament des d'aquesta mateixa pantalla per canviar tant la data de liquidació com l'import liquidat. Vale? I un cop canviat, doncs, marcar el contracte i liquidar-lo. D'acord? Per tant, els contractes menors, recordem, si és menor reduït, no s'ha de fer res, es liquiden automàticament sols. Si és un menor, vies de liquidar-lo per la liquidació massiva de contractes menors, vale? O al fer la càrrega via Excel del contracte menor, si quan carreguem aquell contracte ja sabem la data i l'import de liquidació, podríem emplenar aquelles columnes i carregar-lo ja liquidat automàticament. Vale? El problema que tenim, els no menors. Vale? Què passa amb els no menors? Vale? Tenim aquí, vale, la part de liquidació, com veieu, és un cercador, igual que hem vist amb modificacions i pròrrogues. Vale? És un cercador per buscar el contracte que volem liquidar. Vale? No és un cercador per buscar els contractes que s'han de liquidar. Vale? Ho dic perquè hem tingut confusions també aquí. Vale? Aquest cercador, vale, liquidació, no filtra res, només el que li diem. Si busquem un contracte concret per número de registre o d'expedient, buscarà aquell contracte. Si posem nosaltres un nostre organisme, vale, i un any, buscarà tots els contractes del nostre organisme per aquell any. Vale? No està filtrant res. D'acord? No està aplicant cap filtre en aquest apartat. Vale? No vol dir que tots els contractes que ens trobi, vale, si busquem per organisme i any, s'hagin de liquidar. Vale? Només està buscant els contractes que li diem. Vale? Aquí no aplica cap filtre. Vale? És només per anar a buscar un contracte concret per liquidar-lo. Vale? En el cas de que ens interessi nosaltres saber quins contractes tenim pendents de liquidar per a la nostra entitat, no hem d'anar per aquest apartat de liquidació, d'acord? No per liquidació, sinó que tenim que, dintre de les consultes, vale,
tenim l'apartat lots pròrrogues pendents de liquidació. Vale? El que està sota la consulta de contractes, lots pròrrogues pendents de liquidació. Vale? I si busquem per aquí, vale? Aquí sí que el sistema està aplicant un filtre, vale? Que és bàsicament el mateix que hem vist abans a liquidació massiva de contractes menors. Vale? Aquí sí que, si posem el nostre organisme, vale? Podríem buscar per un any en concret o per qualsevol any quins contractes a dia d'avui, si no canviem, vale? Això cada dia va canviant i va posant el dia d'enguany. Vale? O, si volem posar una altra data, doncs la data que poséssim. Vale? Però el més normal és buscar data pendent a dia d'avui. Vale? Quins contractes a dia d'avui no estan liquidats i no estan en execució. Per tant, els contractes que la seva data fi prevista encara no ha passat, no sortiran aquí. Els contractes liquidats no sortiran aquí. Si un contracte ja ha acabat però té una pròrroga que està vigent, no sortirà aquí. D'acord? Només surten els contractes no liquidats i que estan acabats. Vale? I podríem nosaltres filtrar, vale, per contractes menors o no menors. Si no filtrem, sortiran tots. Vale? Si busquem per menors, sortiran menors, tot i que és més interessant que no pas buscar-los per aquí, per aquest apartat, directament anar per liquidació massiva de contractes menors, que ja els busquem i els podem liquidar automàticament. D'acord? I no menors, doncs buscaria els contractes no menors pendents de liquidar. D'acord? Llavors, ara sí, ens està aplicant el filtre, vale? I ens busca els contractes, vale? En aquest cas, no passat any, surten contractes de qualsevol any. Llavors, a veure què tenim a pre, si tenim algun, per exemple, vale? Ens surten aquells contractes de l'any que li hem dit que a dia d'avui estan acabats, vale? La fi prevista ja ha passat, però que no estan liquidats. Vale? Ara aquí sí, busquem contractes que per a la nostra entitat estan pendents de liquidar. I a més, directament des d'aquest apartat, clicant a la fletxa blava aquesta, vale? Podrem accedir directament a la pantalla per liquidar el contracte. Vale? Com veiem en aquesta pantalla, com estem liquidant contractes que no són menors, és una miqueta més complexa que la liquidació del menor, vale? Que simplement és una data i un import i ja està. Vale? Aquí sí que tenim que triar entre liquidació per compliment i per resolució de contracte. En el cas de la resolució, doncs, hauríem d'indicar data de resolució, el preu final del contracte, la causa de resolució, entre les que estableix la llei, i si hi ha hagut revisió de preus o incautació de garantia definitiva. Vale? En el cas de resolució per compliment, que és habitual, la normal si tot va bé, hem d'indicar data de recepció del contracte, data de liquidació i el preu final pel qual es liquida. A més, podem indicar si hi ha hagut també revisió de preus en aquell contracte i podem indicar si hi ha hagut ampliació del termini d'execució. Vale? En el cas de que sense que s'hagi fet una pròrroga de contracte o una modificació contractual, aquell contracte, el seu termini s'hagi ampliat per algun motiu, doncs aquest és el lloc on indicar-ho clicant al check i posant doncs, els anys, mesos, dies que s'hagi ampliat aquest termini d'execució del contracte. D'acord? I això seria com liquidaríem els contractes no menors. Vale? A més d'això, en el cas dels organismes de la Generalitat i el seu sector públic, vale? A l'hora de fer la liquidació, quan liquidem contractes d'import adjudicat de més de 50.000 euros, per poder continuar i acabar la liquidació i trametre a la Junta Consultiva, veieu que tenim aquí per adjuntar un document. Vale? Això, els que sou d'àmbit local, no és obligatori, ho podríeu fer, però no teniu per què. Vale? S'ha d'adjuntar al formulari d'avaluació de contracte. Vale? Aquest document, que el podeu descarregar de la mateixa pàgina del registre, el tenim aquí dalt, al costat de les fax. Vale? És un PDF on us demana que empleneu... l'obrirem. El tinc descarregat jo aquí ja. Per aquí, aquí. Vale? És aquest document on us demanarà doncs, unes dades bàsiques del contracte, el codi expedient, la descripció, l'òrgan, els imports,
Com ha acabat, i per compliment o resolució, i us farà una sèrie, un petit qüestionari, vale, sobre l'execució d'aquell contracte. Vale? Bàsicament és anar marcant sí o no, vale? Que si hi ha hagut canvis, si hi ha hagut modificacions, vale? Si s'ha complert o no s'ha complert. Vale? En el cas de que sigui segons si és sí o no, hi ha alguna pregunta extra, vale? Pues, el contractista, vale? I després al final tenim doncs, això, preguntes sobre la satisfacció, nivell de satisfacció doncs, amb el contractista i amb el contracte. Vale? Respecte a aquest document, ja us dic, només és obligatori en el cas de liquidacions de contractes d'import superior a 50.000 euros d'entitats de la Generalitat o el seu sector públic. Respecte a aquest document, ara ja no, abans inicialment sí, era obligatori que estigués signat electrònicament, ara no cal, amb indicar només el nom del responsable és suficient, però el que sí que és obligatori, i sí que a vegades m'he trobat amb problemes, és s'ha d'adjuntar aquest document concret, d'acord? Aquest document concret que es pot descarregar des de la web de la pròpia pàgina del Registre Públic de Contractes, d'acord? No es pot imprimir aquest document per emplenar-lo i escanejar-lo. No es pot guardar com un PDF normal i utilitzar-lo. Ha de ser aquest en concret perquè és un PDF intel·ligent i llavors aquestes caselles que s'omplen i la informació que es posa, al ser un PDF intel·ligent es pot treballar després per base de dades. Per això no pot ser un document semblant a aquest però que no sigui aquest. Vale? Ha de ser aquest mateix que t'obres des de la pròpia pàgina del registre. Això és important. Vale. Doncs jo crec que així com a entrada inicial al registre, com a primer cop d'ull ja més o menys teniu les idees bàsiques. Llavors ara, bueno, preguntes, vale? Tenim alguna pregunta que ens hagi quedat interessant, sí? Sí? Sí, ja ho hem dit. El formulari d'avaluació és obligatori a partir dels 50.000 euros d'import adjudicat al contracte, no de liquidació. Els contractes d'import superior a 50.000 euros, vale, és quan s'ha d'adjuntar aquest formulari d'avaluació. Vale? Els ens locals no estan obligats. El poden descarregar i poden adjuntar-lo, però no estan obligats a adjuntar-lo. Uf, pues és una pregunta, però no tinc ni idea. La veritat, em pregunten si les plantilles es poden treballar des del Drive. La veritat és que no ho sé. És millor descarregar-te-les a l'escriptori o en el teu ordinador i treballar-les des d'allà. En tot cas, si a algú en concret li interessa molt, que m'enviï un correu a l'adreça que hem dit abans, ara torno a compartir, a l'adreça del registre de contractes, vale, que faria la consulta als informàtics, vale? Vale? Si algú li interessa molt el saber si pot treballar des del Drive amb les plantilles i si es desconfiguren, que m'enviï la consulta aquí a registre@contractes.eco@gencat.cat, que li adreçaria als informàtics a veure que m'ho diguin en concret si realment això afectaria a les plantilles o no. Jo entenc que no té per què, però ja dic, se m'escapa si realment podria donar algun problema o no. Més cosetes, més preguntetes. A veure, una... El tema d'integració de plataforma, que hem comentat un parell de vegades així per sobre i alguna contestació que hem donat. A veure, la idea és... Estem treballant, o sigui, estem encara en una fase bastant inicial. La idea és que, si tot va bé, durant aquest any, cap a finals, mitjans finals d'aquest any, si jo calculo jo personalment que amb sort setembre endavant estiguin integrades la PSTP, la plataforma, amb l'RPC. Això implicarà que tot el que s'informi a la PSTP passi directament a RPC, que no hagueu d'informar les dades dels contractes a un lloc i a l'altre, vale? Però ja et dic, això us anirem informant conforme vagi avançant la cosa. Ara encara està en una fase bastant inicial,
I ja suposo que els aniran informant tant de què implicarà i els terminis. Però la idea és això, la idea és que les dades que s'informin a la PSCP no s'hagin de tornar a informar al registre, sinó que automàticament es passin al registre i ja no s'hagi de picar dues vegades, bàsicament. Una altra coseta interessant. Pregunta. La suspensió temporal del contracte. Ara mateix es poden informar com a modificacions. Dintre de modificacions hi ha un tipus de modificació que és la suspensió. Allà podries fer des de modificacions. Vaig entrar. Un segon. Des de modificacions. Sí que tenim opció. Vale. Vale. Un dels tipus de modificació és la de suspensió del contracte. Vale. Tot i així, ara però és així. Vale. Es podria informar des d'aquest apartat de modificació. Tot i que sí que estem pensant donar-li una volta en aquest apartat i fer-ho d'una altra manera. Vale? Però en tot cas ja us informaríem com a novetats. Vale? Ara, per indicar una suspensió, seria via modificació. Tot i que ja us dic que realment estem donant-li una volta al tema a veure si seria més adient fer-ho d'una altra via. Sí, a les compres agregades. Les compres agregades s'han d'informar igual. D'acord? S'han d'informar igual perquè al final és una contractació igual. El tema és si són basades en un acord marc, doncs, i si són moltes d'imports petits, jo el que es pot fer per ara és fer-ho això. Agregar-ho per adjudicatari i informar-ho com un sol contracte basat. D'acord? Al respecte també, relacionat amb això, en el cas de contractes que tingueu per preus unitaris, a l'hora d'informar-ho, no s'ha d'informar com a imports el preu unitari del contracte, d'acord? Perquè això no ens dona informació que ens interessi ara per ara, sinó que el que hauria d'informar és si ja quan l'informeu teniu una idea de quin és el volum total que comprareu, doncs un import total, vale, de quina despesa heu tingut d'aquell contracte. Si no, podeu fer en base a l'import màxim que tingueu pensat de contractar i a l'hora de liquidar el contracte, doncs ja indicareu el preu final que s'ha pagat per aquell contracte. Però no poseu el preu unitari com a preu. La data de recepció, quan fem la liquidació del contracte, la data de recepció és la data en la qual es dona per rebut l'objecte del contracte. Si es fa acte de recepció, doncs seria aquesta, la data de recepció. Si no, doncs podeu posar la data en la qual s'acaba d'executar la prestació. Però el que importa sobretot és l'altra, la data de liquidació. Però si feu acte de recepció, doncs la data de l'acte de recepció, si no, doncs quan acaba la prestació de l'objecte del contracte. Tot. Sí, o sigui, abans del 29 de febrer s'ha d'informar tota aquella dada contractual referent al 2023 que estigui pendent, tant contractes com pròrrogues, com modificacions, com liquidacions, d'acord? Liquidacions del 23, ojo. O sigui, no vull dir que tots els contractes del 2023 s'hagin de liquidar abans del 29 de febrer. Perquè, o sigui, si no heu liquidat un contracte, no m'he d'informar la liquidació del contracte a l'IRPC, d'acord? El que diem és que aquelles liquidacions de contractes de qualsevol any que s'hagin fet el 2023, o sigui, les liquidacions fetes el 2023, s'han d'informar abans del 29 de febrer del 24. O sigui, abans d'aquí un mes i una setmana.
¿D'acord? Bueno, doncs ho deixaríem aquí. Recordeu, vale? Torno a compartir. Vale? Recordeu, qualsevol dubte que tingueu, doncs, a la bústia, registre@contractes.ec/gencat.cat, o podeu trucar aquí al telèfon de la Junta Consultiva i doncs, pregunteu per aquesta política de contractes i, o ens passaran amb nosaltres o deixaran, ens deixaran la nota perquè us truquem. Vale? Llavors, qualsevol dubte que tingueu, doncs, el podeu adreçar a nosaltres. Vale? I ara doncs, acabarem de mirar el tema aquest de que quedin tots els usuaris ben posats amb els noms.